Ara tenim dos ponents. Tenim a Mario Gianpietro i en Jordi Soler. Ell és investigador i crea l'ICTA, i en Jordi Soler en l'Institut de Ciències del Mar, però tots dos veient el món de l'energia, les emissions, la sostenibilitat, etc. Per tant, sense més, sisplau, Mario. Mario parla un català extraordinari, d'Olot. Avui no el farà servir. Moltes gràcies. No, me sap greu de que no parlaré en català, però si queremos acabar en media hora, mejor que hable castellano. Yo creo que puede ser que mucha gente no le gusta mucho lo que va a presentar. Estoy presentando el resultado de un proyecto MAGIC bastante grande, son 7.5 millones de euros que coordinamos nosotros y que un poco mira a un crítico al appraisal de cómo la Comisión Europea está gestionando toda la cuestión de sustentabilidad. Y vamos, que no está gestionando muy bien, que aquí en Cataluña vosotros pensáis que en Bruselas todos lo saben, que lo saben que... Estando ahí uno tiene una diferente perspectiva. Entonces, son tres grupos, de uno bastante sencillo, que es, lo que estamos haciendo hasta ahora no funciona. Entonces, sería bueno de empezar a discutir en una otra manera, porque más de lo mismo no va a ningún lugar. Y segundo, una cosa muy importante que debemos hacer es aprender a procesar cosas que no nos gustan, ¿ok? Ha habido una lucha que se debía decir que las renovables son buenas, que se puede hacer todo, porque si no se quedaba con el petróleo. Yo creo que, como se ha dicho esta mañana, este periodo se ha pasado, lo sabemos todos que no hay ninguna alternativa, debemos usar renovables. Pero las renovables tienen un montón de problemas. Entonces, si queremos usarle, hablamos de los problemas de las renovables, no que va todo bien, porque no va bien. Vamos. El último es que la sustentabilidad no ha nada que ver con la tecnología, ha que ver con que debemos cambiar lo que estamos haciendo. Siempre hablar de tecnología implica que no hablamos de lo que debemos hablar. ¿Okay? Entonces, esto es el clásico gráfico que se ve de la Comisión Europea, que en 30 años vamos a cortar las emisiones, bla, bla, bla. Y no sé si cuántos de vosotros saben de Matrix, que hay una píndola blu y una píndola vermella, ¿no? Y si tú tomas la blu, todo es bien, todo es fantástico. Si pierdes la vermella, te das cuenta que las cosas no es así. Y yo creo, a mí personalmente, cada vez que veo este diagrama me viene miedo, porque te demuestra que no sabes de qué están hablando. Vamos. Esta es la píldora vermella, esas son las emisiones que se están pasando ahora en el mundo. Esto es el Summit de Río de Janeiro, esto es el COP de Kioto, esto es Copenhague, esto es París, esto es Madrid. No se pasa absolutamente nada. Nada, no poco, un poco, no se pasa absolutamente nada. Aquí estamos con la píldora blue. Nos dice, sí, va pasando, no se pasa nada. Entonces, sería reflexionar sobre cómo más, por qué, no, como más italiano, estamos en esta situación. Vamos, esto es Messi, yo creo que aquí no necesita ninguna explicación. Y la demanda es, ¿vosotros te puede creer que Messi continúa jugando a fútbol como juega ahora? Tomando solo, mangiando solamente el 25% de que coma hoy, la gente dice, no, esto es ridículo, ¿cómo te lo puede pensar? ¿Y cómo se puede pensar que una sociedad en 30 años consuma, emite el 25% de lo que está emitiendo ahora? Porque uno piensa que una sociedad es menos complicada de una persona. Ok, ¿por qué no nos creemos que Messi puede jugar emitiendo solo el 25% de que emite hoy? Porque conocemos que Messi es hecho de functional part, de partes, de órganos que funcionales. Entonces, si vais a ver el total de Messi, que tiene una emisión relación a cuánto consuma, en realidad se puede ver que depende de cuánto el hígado, cuánto el corazón, cuánto es. Y si vamos a ver cuánto el consumo básico de estos órganos, más o menos es el 60-70% de Messi, independientemente de qué hace él añadido, si juega o no juega. Entonces,
si vamos a ver eso, si empezamos a mirar cómo se usa la energía en la sociedad por hacer qué, diventa un poco más complicado que se corta aquí y allí el 60%, el 70%, diventa una discusión más complicada. Y hay una otra cosa que realmente me preocupa cuando veo esto, que cualquier cosa que se sabe sobre inversión por disminuir, por ahorrar, empieza con una inversión. So, en un periodo de transitorio se debe emitir más porque se debe construir todos los órganos que no tenemos ahora. Y no es que estamos hablando de poco, debemos cambiar toda la central de potencia, todos los coches, todo lo que usa, los cementificios, todas las factories, todo. En 10 años, que si lo hacemos vamos a usar fossil energy porque al momento es la única cosa que tenemos, sin aumentar las emisiones. ¿Qué hace estos modelos? Porque realmente es interesante, yo creo que Jordi después tiene, que esto es una cosa absurda, ¿no? Que te va a ver que aquí no saben bien de qué están hablando. Tanto por dar un ejemplo, esto es una estima de Vaclav Smil, si vosotros no conocéis, esto es el guru de Energy Analysis del mundo. Eso hacía, por producir solo los molinos de que se habla hasta el 2030, se deberá emitir 800 millones de toneladas de carbón. Solo por hacerlo, operarlo, portarlo, se debe andar sobre las montañas, en las carreteras. Es energy intensive hacer una transformación, no es que se viene de sola, ¿no? Okay. La parte segunda es aprender a procesar cosas que no me gusta oír, porque eso es el problema hoy. Con internet tú te lees solo la cosa que te gusta, la cosa que no te gusta no la lees. Después de, nos estamos habituando a procesar información solo que dice lo que queremos oír. Ok, en Alemania han hecho la Energiewende, ha estado el más grande, el más costoso experimento, la inversión de 200.000 millones. Repito, 200.000 millones de euros, y al final la emisión por electricidad más o menos ha quedado igual, el costo de electricidad ha costado muchísimo. Entonces, el problema, esto no ha funcionado, y no lo digo yo, lo dice el comitato alemán del budget, que tiene expresiones muy, muy duras. Yo nunca, en un documento oficial alemán, dice: eso del ministerio son incompetentes, han hecho cosas que no sirven para nada, que continúan a pedir dinero que estamos tirando a la basura. Ok, vamos a ver qué no ha funcionado. Entonces, hemos hecho un artículo mirando qué es el problema, por qué no ha funcionado la Energiewende. Aquí lo sabemos todos que la electricidad no se consume siempre igual, se consume a diferentes áreas. Entonces, ¿cómo ha funcionado hasta ahora convencionalmente? Tenían power plant que eran base load, que hacían básicamente la mayoría de la electricidad que se servía. Y después había otros que eran peakers, que cubrían cuando venía un pico. Oh, claro. Y esos son dos tipologías de power plant completamente distintas. Se puede ver, el nuclear, el coal, tiene... se usan mucho más, los otros se usan mucho menos, esto costan más, esto costa menos, ma es hecho en esta manera, ¿no? Tú, claro que si te viene un pico de electricidad, no es que puedas encender una central nuclear, se necesita 3 días o apagarla. Entonces, con eso se hace el load, y cuando se necesita, o se abre un hidro, o se una turbina a gas, se pone un botón, en pocos segundos la turbina funciona. Entonces, ¿qué se pasa? Si le vamos a poner intermittent sobre este sistema, ¿qué se pasa? Que la intermittent produce cuando le da la gana, básicamente. Entonces, hay un montón de energía que es producida, pero que no se necesita. ¿Okay? Entonces, ¿qué han dicho al principio? No, damos a la intermittent, en este caso tú debes haber la intermittent, el picker y el loader, así que la intermittent no es que te ayuda mucho, perché te va semplicemente a coprire una minima parte del load. Entonces, diamo alla intermittent una priority. So, cualquiera che produce la intermittent se deve consumare. Ok. Che se passa? Che la intermittent la usiamo tutta, lo speaker lo necessitiamo todavía, e che se passa con questa parte qui nel medio? Todavía se necessitan los base loader. Y en el caso de Alemania han sacado las nucleares, que es un clásico del base loader, y claro, le han debido poner coal, carbón.
Entonces, claro que el hecho de sustituir nuclear con carbón ha aumentado la emisión, que han aumentado más de cuanto se ha ahorrado con el intermite. Quindi, qual è la discussione? Che se le intermite la usiamo hasta il 10, 15, 20%, non hai problema. Después del 20% hai un problema. E il problema, se puoi vedere qui, questo è Alemania, questo è Spagna. Che se passa? Questo 1992-2017, la elettricità producida e consumata è sempre uguale. A chi ha cambiato la statistica, ma è sempre uguale. A chi è más... Esta electricidad se hace siempre con la misma, el grey, el tradicional. ¿Qué son eso? Son toda la alternativa. Aquí se aumenta la power capacity, ma esta power capacity no sirve para nada porque básicamente la electricidad se queda siempre igual producida como se producía antes. Estamos tirando dinero. Porque eso es importante, porque tú dices, oh, ahora la power capacity alternativa ha crecido 2 veces, 3 veces, 5 veces. Esto no es bueno porque sí, no se produce más electricidad. El hecho que tenemos demasiada power capacity simplemente implica que cuesta más la electricidad. So, vamos a ver, ¿qué se pasa? Si yo aumento el intermitente, hago más, no se soluciona el problema. Lo que se debe hacer es storage, ¿ok? Allora, la discussione dell'uso di intermittente nel grid sono due. Uno, o si cambia il grid e invece di avere il grid centralizzato si hace un sistema distinto di produzione, consumo, bla bla bla, o dobbiamo tenere un montone di storage capacity. Okay? Sulla storage capacity il problema è abbastanza gordo. Vamos, todavía va con la speed. Sì, a Tokyo che consuma 25 gigawatt di elettricità. Se queda un día sin elettricità di intermittente, perché viene un tifón che non può usare né solar né wind, e necessita 1500 veces storage capacity más grande della más grande centrale di storage che esiste al mondo. Una ciudad por un día. Vamos, ¿no? Entonces, aquí tenemos un problema bastante gordo. Io mi ho mirato su Wikipedia ieri quali sono le más grandi che hai ora e effettivamente qui parliamo di 100 megawatt, di 100 megawatt ora e horas. Non hai nada che può ir di gigawatt horas por días, así que questo è un problema. Si vamos con il coche, che questo sì, hablar coche, ora queremos coche, no? Che sì, queremos poner 290 milioni di coches eléctricos, di batterie, se va a avere una quantità che non hai litio, non hai nada. Questo, además che, vamos, che hai un problema di scala, che no, è importante avere la connessione entro differenti sistemi e la scala. Non necessariamente una cosa che funziona a una scala si può estrapolare. Vamos, e l'ultima parte è una discussione che se debe complexificar un poco la discusión porque la tendemos a hacer demasiado sencilla, que esto, lo multiplico por 3, no es tan sencillo. Ahora me sabe greu que ahora estaba haciendo esta presentación después de las presentaciones de las emisiones porque era un juego porque estamos en Cataluña, vamos a ver. Por entender cómo disminuir la emisión, la última cosa que quiere ver son la emisión. Uno debe ver cómo funciona Messi si quiere saber la emisión, no cuánta emisión hace Messi. Eso la puedo proyectar solamente en Cataluña, eso es mi momento. La CO2 es importante, claro, es muy muy importante, pero si queremos cambiar lo que se pasa, no es la CO2 que manda, quali sono gli organi, che hace il tío, come si interaziona con los otros. Estas son las cosas que se debe conocer por ver cómo se puede cambiar. Ok, so, un ejemplo muy interesante, ¿no? Hemos tenido un proyecto europeo en que nos han pedido de hacer una comparación entre la China y la Europa por ver quién era más eficiente. Y claro, quién era más eficiente en consumo de CO2, emisión de CO2. Entonces, si uno adopta un concepto de metabolismo, se puede compararse más eficiente una niña, una señora Jean Grand o una señora que tiene, ¿cómo se dice?
Ayatán. Ah, está escrito. Y es claro que no se puede comparar. Estos hacen cosas distintas. No es que misuramos la CO2 más o no más. Vamos a ver, ¿qué es de distinto aquí? En el caso de Europa, nosotros tenemos una estructura demográfica con mucho más viejos que la China. Entonces tenemos menos gente que trabaja. Y la gente que trabaja, trabaja bastante poco, 1.700 horas. En China tiene mucha más gente que trabaja por One Child Policy, ahora son todos adultos, y trabajan 2.500 horas. Eso trabajan sábado, y sábado, siempre, ¿no? Menos que el nuevo año. Sino... Y al final, per cápita, en Europa, si dividimos toda la hora trabajada per cápita, tenemos 730 horas, y en China 1.300. Ya. Puede ser que emiten más porque trabajan más, que ya podría ser que no haya una cuestión de eficiencia, simplemente que son diferentes. Vamos a ver un'altra cosa. Estas son las horas trabajadas de la China, estas son las horas trabajadas de Europa, y vamos a ver aquí cuánta energía por hora de trabajo se está usando. ¿Okay? ¿Se entiende eso? Se dividimos toda la energía del sector industrial dividido las horas de trabajo. Y viene el nivel de capitalización, vamos a ver cuánta capital tiene, y vamos a ver qué se ve. Se ve clarísimamente que la China no solo está produciendo, ma está construyendo su propio cuerpo. Vedi que está aumentando, aumenta la cantidad de capital. Mientras en Europa, más o menos, estamos ahí, vamos, haciendo centros comerciales. Aquí en Europa se construye solo centro comercial. So, básicamente, aquí estamos hablando de un adolescente y aquí estamos hablando de una persona vieja. Y claro que no es igual. Un otro, ya, por haber una idea de cuánto crece China, en 3 años China ha consumado más cemento de los Estados Unidos en 100 años. Por haber una idea de qué estamos hablando, ¿no? Es claro que emiten más. Sí. Y no es porque no son eficientes, es porque están haciendo una otra cosa. Vamos a ver, esto es un poco más complicado, nadie se marea. El problema es que si vais a abrir los órganos, esos serían los diferentes hígados, estos órganos cambian de cuánta energía y cuánto trabajo usan. Y si uno va a ver qué se pasa en Europa, básicamente nosotros estamos eliminando trabajadores de la industria, de todo, y todos los europeos van en los servicios. ¿A ver? ¿No? Vamos, esto que disminuimos las emisiones por este motivo no depende que tenemos mejor tecnología, simplemente que dejamos a los chinos de producir lo que no producimos nosotros, que era la curva que hemos visto al principio, porque la China está alta, porque está produciendo por todo el mundo. ¿Ah? Y entonces, si no se mira a cómo cambian los órganos, y mira, interesante la China, que al principio hacía cualquier cosa, después ha aumentado el trabajador en la industria, y después está dando la industria barata, el textil y el Vietnam, cosas. Se puede entender muchísimo si se ve de cosas en esta manera, claro que no tenemos tiempo, pero por decir que no es tan sencillo, si no se entiende cómo funciona, ok. Y el próximo es todavía peor. Se puede ver cómo los países hacen trade uno con el otro. Si vamos a ver esto, esto lo está haciendo una PhD student, los datos son tremendos. Esto es el trabajo que se usa en Europa, por lo que comemos, 650 horas per cápita. Esto es el trabajo que importamos en las cosas que estamos importando. ¿Ok? Si vamos a ver una otra vez esto, no solo la China es una jovencita, pero también no está dando la leche. ¿Okay? Y la cosa más importante es que si vamos a poner las horas de trabajo que estamos importando, nosotros más o menos estamos exactamente como la China, con la única diferencia que no trabajamos nosotros, pero trabajan ellos. ¿Okay? Ok, ¿y qué importamos en Europa? Básicamente agricultura, mining e industry. La agricultura no dalla Cina, esta es solo la Cina, el resto es Latinoamérica y otro, ma básicamente son los tres sectores que vamos a entrar. Allora vamos a ver, esto es muy complicado, intento de explicarlo. Esto es toda la actividad humana, son 24 horas por
365 horas. Eso es la hora que tenemos per cápita en Europa. Una enorme cantidad de horas va en dormir gente dependiente, hijos, gente jubilada. Una gran parte de esto va en los servicios y con la energía. Una parte va en manufacturing, una parte va en agricultura y una parte va en energy and mining. Okay? Si vai a ver, la parte que va en energy and mining es donde nos debemos realmente ser preocupados. Con 8 horas te dan toda la energía que se consuma en un año. Mira, esto es mucho. Déjame ver si no usa el petróleo como lo hace. Vamos, vamos. Deja. ¿Cuál es la cosa más importante? Que tenemos muy bajo este valor, este valor, este valor. Nosotros tenemos valor a todo el mundo. Esto es muy, muy bajo comparado con otros países. ¿Y por qué? Por las 500 horas que importamos en Paywork. ¿Cuántas son 500 horas per cápita? Son 500 horas por 500 millones de europeos, dividido 1.700 horas, más o menos, son el equivalente de 147 millones de trabajadores. ¿Ah? Hablamos de CO2, ¿cuánto se debería hacer en Europa si teníamos 147 millones de trabajadores, plus toda la familia del otro? ¿Ah? Porque si nos vamos a ver a nivel mundial, es muy sencillo, no, no se arregla tan sencillamente las cosas con algunos molinos. Si vas a ver la China, por ejemplo, vedi que esto tiene el doble de horas aquí, 10 veces más horas aquí, ¿no? Y la cosa increíble es que la China, que tiene el doble de horas de trabajo de la Europa, tiene menos horas de servicios que nosotros. ¿Eh? Y sí, nosotros tenemos 522 menos, ¿no? Es increíble, tiene el doble de trabajo y menos en el servicio. ¿Qué significa un otro problema adicional? Que cuando ahora todos los chinos que son adultos diventan viejos, le necesitan más servicios y la gente no quiere más trabajar 2.500 horas al año, vamos a ver cómo hacemos con nosotros, porque estamos muy, muy dependientes de los importes del resto del mundo. Ok. Me he acabado, estamos bien, por ejemplo, ¿no? Sí. Impresionante. Conclusión. yo diría que el caso que tomamos la píldora vermella, porque hablamos de cosas serias, porque aquí me parece que toda la discusión con el 20, que vamos. ¿Cuáles son las cosas, mensaje importante? Uno, esta es la población del mundo, por 1.000 años siempre está igual. Bajo de 1.000 millones, y a un momento al improviso, Ale empieza a salir. ¿Qué era esta? Esta era la circular economy. Cuando los flujos venían recirculados de la natura, estábamos así. ¿Qué se ha pasado aquí? Ups. Se ha pasado que hemos encontrado fossil energy y hemos entrado en una linear economy. Aquí se parece que la gente no se ha dado cuenta que Industrial Revolution ha significado que hemos pasado de circular a industria. Ahora quiere diventar más rico haciendo la circular economy. No es tan sencillo, vamos, ponémosla así. El segundo, esto es la bandera europea, el blue es el petróleo que importamos, el amarillo es lo que producimos nosotros. Que con el molino, el coso, vamos a solucionar esto en 20 años, no lo sé. El tercero, que para mí el más importante, es aquí. Mira esta foto. Esto es 1960, Europa, ¿ok? Y se consumaba 1.721 kilos, ¿a ver? De oil equivalent per capita. Ahora, esto es 2015, se consume el doble. Ay, ¿quién sembra que es más feliz? Porque eso es la pregunta. Y la cosa absurda que aquí queremos cambiar tecnología, hacer innovaciones, por quedarnos aquí. Sería bien que vamos atrás y tornamos donde estábamos aquí, porque hay una importante cosa. Ahora se pide haber una revolución tecnológica por mantener las cosas como están. Esto es como el gato pardo en italiano. Se debe cambiar todo porque se quedan las cosas como están. No debemos hacer una revolución por el clima. Cambiar
las instituciones, cambiar cómo se están haciendo las cosas, porque esto no se soluciona con más tecnología. Yo soy ingeniero, parlo contra mi propio interés. La tecnología sirve, claro, será crucial, ma si no inserita dentro una discusión más compleja, pero la tecnología sí, hace solo daño en este momento, como ya no ha hecho. Ya está, gracias por la atención. Tenemos un video su YouTube, un channel con todos los videos de 90 segundos sobre Uncomfortable Knowledge, que son muy divertidos. Si queréis verlos, están ahí. Abans del Congrés em va preguntar puc ser radical i jo dic, sisplau, sigui radical. I, anem molt bé de temps un altre cop o si teniu preguntes, si no saltem en Jordi i després fem amb tot o com algú té algun tema per preguntar en aquests moments. De fet, bueno, has comentat el fracàs de l'Energiewende, però vull entendre que sembla que tothom segueix aquell... O sigui, malgrat ser un error, no?, que tothom segueix aquell camí. Sí. Ma, no, mira, esto aquí es una discusión más... Vamos, 5 minutos, sí, tengo tiempo. Prego. Antigamente, quien legitimaba el poder en la sociedad era Dios. Entonces dice, debe pagar las tasas. ¿Por qué debe pagar las tasas? Lo dice el rey. ¿Y por qué tenemos el rey? Porque lo dice Dios. Ya está, se acababa. Cuando hemos pasado con la Revolución Francesa, que los bourgeois han intentado haber poder, que esto no iba más, han cambiado la Dios con la ciencia. Digo, debemos pagar las tasas. ¿Por qué debe pagar las tasas? Porque lo dice el gobierno. ¿Y por qué lo dice el gobierno? Porque lo sabe. ¿Y cómo lo sabe? Porque la dice los científicos. Entonces, hemos pasado en una situación en que los científicos están dando legitimización al sistema de poder. ¿Okay? Entonces, el gobierno o lo que sea, las instituciones, no te pueden decir que no saben qué hacer. Te deben decir que lo hacemos. Y esto es porque no se puede haber un bottom-up de dar dinero a las comunidades, a las pymes, a la cosa, probate lo que se va. Porque si los 200.000 millones de la Energiewende, en vez que el comité de expertos que lo sabe mejor, lo daban a todos los al ayuntamiento de Alemania, le decían, damos 200 millones cada ayuntamiento que viene con un plan más o menos bueno, acordarse con las pymes, se ve de que puede venir, seguro que venía mejor de que lo me han hecho ahora. Pero esto no es admisible porque el gobierno, la Comisión Europea con el Green Deal, debe decirte que lo sabe mejor. Que no tiene una idea, porque te digo. Ahora vamos a decir todo. Yo, porque estoy en este proyecto, voy a Bruselas bastante frecuente. Y a Bruselas tiene un High Level Panel for Decarbonization, que estamos en buenas manos. Okay. ¿Quién son los miembros de estos High Level Panels? Hay un físico de la atmósfera, un ex ministro de la economía holandés, 3 profesores de economía, 2 profesores de ley, un de seguro, un CEO de una ditta de fragranza y profumo. Esto no será por el climate change. Y una inventora y el alcalde de Estocolmo. Y dice, ma aquí no hay nadie que sabe nada de energía. Dice, no, ma esto no cuenta. Cuando hemos decidido, lo vamos a decir a los ingenieros que no los arreglan. Y tú dices, ma esto es una broma, y de verdad. Y ahora no ha hecho la nueva comisaria, que es interesante, la nueva comisaria, no sé si es Lituania o de Latvia, no sé de qué, que ha hecho historia de su país, ha siempre trabajado dentro el partido donde trabajaba y la pone como comisaria de energía, ¿no? Que aquí todos pensamos que en Europa lo tengan bajo de control. Yo personalmente no lo sé, sería mejor que si tiene todo este dinero que quieren poner un trillón sobre el Green Deal, que den dinero a las comunidades autónomas o lo que sea, y que cada uno se la spende y consuma como cree, que sería mucho más efectivo de continuar a hacer esto mega plan. Pero lo deben hacer por legitimarse, porque deben decir a qué sirve, que a qué sirve no se sabe.
todo esto de la Comisión Europea a hacer plan. Entonces debe haber el plan. Si no hay el plan, no funciona. En esto yo creo que sea al momento actual uno de los problemas más gordos que tenemos en Europa, que son obsesionados con hacer el plan. Micro, sisplau. Gracias, Mario. Soy Pedro, Pedro Gómez Romero, y soy científico. Ajá. Parece un alcohólico anónimo. Sí, exacto, por eso. Lo he conseguido, ¿no? Eso es lo que quería. Mario, en primer lugar, darte las gracias porque, como científico, reconozco la conveniencia de esa higiene intelectual ante lo que sabemos. O sea que creo que estamos todos muy de acuerdo con todo lo que nos has planteado. Y hay que ser crítico con nuestro propio convencimiento. No conocimiento, convencimiento. O sea que, chapeau, como dicen los franceses. Ahora, voy a ser crítico, venga, con lo que has dicho. Primero, ojalá los líderes políticos siguieran a los científicos barra ingenieros, ahí nos meto a todos, claro. Es cierto que la ciencia ha sustituido a Dios, pero de una manera abstracta y colectiva, no como una fuente que realmente guía la acción política. No. La acción política se guía, corregidme si no estáis de acuerdo, por otros parámetros que tienen más que ver. Estoy totalmente de acuerdo contigo en lo social. No podemos sustituir nuestro modelo de vida por lo mismo renovable, es decir, el coche eléctrico. Ya está, ala, salvaos. No. Todos, creo que todos estamos de acuerdo con eso. Sin embargo, tendríamos que ir. La pregunta clave sería, si es difícil cambiar de modelo tecnológico, ¿nos estás proponiendo que mudemos el modelo social? Yo digo que es más difícil todavía. Entonces, tu solución no me vale. Necesitamos las dos cosas, por supuesto, y necesitamos una manera de convencer a quien tiene capacidad de decisión de que tenemos que cambiar las dos cosas. Jamás volveremos a los años 60, de verdad que me ha encantado tu presentación. Era una broma. No, claro, por eso nos gusta, porque el humor es muy... Pero ya puestos en serio, verdaderamente la situación es tan crítica, no porque seamos más personas en el mundo que también, sino porque hemos desarrollado un modelo wasting, un modelo muy difícil de revertir, un modelo en el que la ganancia está por encima de todo y el provecho. A ver, que levante la mano quien no quiera tener una buena, no sé, un fondo de inversiones bueno para cuando nos jubilemos. Ah, ahí está. Si quieres un fondo de inversión, ¿tienes un fondo de inversiones privado? Ah, yo no. Bien, yo tampoco. De verdad. Eso demuestra que somos un poquito medio raros. Raro. Y cuando tienes un fondo de inversiones, quieres que tus fondos suban. Y entonces, aquellos a los que les has dado no el dinero, sino la confianza, hacen todo para que suba. Y todo quiere decir todo. Y eso tiene que cambiar. Lo que necesitamos es una nueva moral. La ciencia apoye esa moral, sí, pero es muy difícil cambiar eso. Solo un commento. Yo no creo que tampoco al principio Dio le decía que se debe hacer. Es una excusa por hacer lo que te da la gana. Sí, sí. Era antes y ahora con la religión igual. Em sembla en Jordi. Gràcies. I després en Pep. Gràcies de nou. Aquí. Yo siguiendo un poco la misma línea que comentabas tú, pienso que este dios etéreo que ahora legitimiza la praxis política actual es de hecho la economía, la ideología económica vigente, hegemónica actualmente.
el neoliberalismo, los mercados sin regulación y el dogma de pensar que los mercados no regulados son la esencia, la sabiduría de la especie humana, ¿no? Yo creo que esa es una de las perversiones que nos ha llevado a esta situación, donde se ha desaprendido todo lo que se había aprendido en economía en los años 30, que ya por sí es una ciencia menor, porque el problema de fondo es pensar que la base de todo es la economía en vez de ser la energía, en vez de ser la vida, ¿no? Entonces, comparto con vosotros dos con estos pequeños matices. Em sembla que hi havia en Sureda. Mentrestant, anunciar que en Pedro és ponent després de la tarda. Bueno, jo crec que tenim que donar les gràcies a en Mario per tractar un tema que és molt delicat i que ens porta com a mínim a la reflexió, no sé si la solució, però a la reflexió. La percepció social de la ciència és a través de la tecnologia i la tecnologia ens discapacita per veure els principis de física que hi ha darrere de les nostres decisions tecnològiques. I si a sobre, per acabar, per començar i per acabar, això es té que avaluar amb l'economia, amb el producte interior brut, on està un bombardeig, l'augmenta, jo crec que anem malament. O sigui, la ciència econòmica no és tal ciència, simplement és uns senyors doncs, que tenen 50 teories per explicar el mateix fet i que si no els hi val un, agafen l'altre. Un comentario de 10 segundos a propósito de la economía de científica. Mira, ahora los economistas son todos excited, ¿cómo se llama? Que con la idea de la circular economy, que eso es muy interesante. Que en el 2020 se han dado cuenta que tomamos recursos de la natura y damos waste en la natura. Primero, es increíble que se dan cuenta en el 2020. Segundo, que piensan que eso es malo. Que se debe absolutamente evitar que nosotros interagimos con la natura o que dependemos de la natura, porque queremos cerrar los siglos, que se debe quedar todo dentro de la economía. Y tercero, se piensan que es posible, que no tiene una idea de que el agua que, por la comida que comemos, ¿no? El agua que se transpira, se transpira 600 toneladas de agua por una tonelada de comida. Es mil veces más de todos los materiales que pasan en la economía. Nosotros no podemos circular nada, no, de nada. El 55% de que pasa en la economía es comida y energía, que no se puede circular. 42% es material de construcción, que no se diga. ¿De qué estamos hablando? Pero los economistas ahora van con las que vamos solucionando todo con la circular economy. Te das cuenta cómo estamos usando narrativas económicas que no tienen ninguna idea de la realidad biofísica de que nos permite de hacer lo que hacemos. Y claro, yo estoy de acuerdo, estamos en la situación que ha funcionado muy, muy bien, no, especialmente por los países ricos, nosotros estamos haciendo una vida fabulosa, que no se puede, un rey en el 1500 no tenía un tenor de vida que tiene uno que trabaja en una tienda aquí hoy. Entonces, eso lo ha hecho la economía. Entonces, ahora es muy difícil de salir de esa intoxicación ideológica que cualquier cosa que queremos, el mercado te la da, ¿no? ¿Tú qué queremos hacer? El mercado. Lo hace un mercado, el invisible hand, y nos soluciona todo. Desafortunadamente, me ha llegado un momento que el mercado no nos está solucionando nada. La decisión la debemos tomar nosotros. Centelles, per aquí davant. Pedro, sisplau. Sí, moltes gràcies, Gianmarco, molt interessant. L'aproximació aquesta del metabolisme m'ha semblat molt interessant i suposo que el PowerPoint, el que sigui, estarà disponible i si ens dones temps per copiar el link de les vostres coses és molt interessant. Un element crític de la Unió Europea i dels governs. Jo no n'espero masses diners ni massa subvenció. És a dir, el pressupost de la Unió Europea no arriba al 3% del PIB, per tant, això dels milions de repartir-los o inclús els de l'energia, ho hem dit, no m'interessa tant, o em sembla que no és lo crític. El que jo, la fe o l'esperança que tinc, la poca fe o la poca esperança que tinc amb els governs i amb la Unió Europea és amb la regulació, amb la legislació, és a dir, estic en el panell anterior.
Estic quan el senyor de la SECOT deia ens falta una regulació perquè funcionin bé les comunitats d'energia. Ens falta una regulació sobre el CO2 i la taxa del CO2 perquè ens funcioni, perquè les lleis que encara fan els governs, condicionades pels que ja sabem, encara són canvi social. El predicar només que hem de canviar d'hàbits està molt bé, però és predicar, i és predicar en el desert. En canvi, la legislació, la regulació, el que explicava en Vila, la regulació que esperem i on penso que hem d'apretar i hem d'esperar dels governs de la Unió Europea i dels altres nivells de govern és amb la regulació que actua sobre el canvi de comportaments. Aquesta és la meva opinió. Mira, yo personalmente no creo que se va a cambiar nada, estoy de acuerdo que porque cambiar social practices es una cosa muy, muy difícil, porque es una cosa de identidad. Pero el problema es que lo vamos a hacer, o de una manera o de una otra. Okay. Y la cosa que es más probable, si tú me preguntas, es que vamos a ver o una guerra o un fascismo, que ya está bastante veniendo, ¿no? Entonces, es seguro que hablando que se debe cambiar, no es que cambiamos, pero al menos empezamos la discusión, que cuando viene un momento de colapso, de gozo, que se debe empezar a ver, no empezamos a tirar fuera la pistola y disparar, pero ya tenemos una discusión hecha de qué se puede cambiar, winner, loser, no, porque ahora no se habla de nada, se habla yes we can, el que en 20 años todo baja, tenemos toda alternativa. No tenemos ninguna alternativa, dejamos con el biofuel, que todavía se expende 19.000 millones al año por el biofuel, que lo saben también los niños, que la emisión aumenta, no sirve para nada, y ya continuamos ahí, que la regulación, han hecho ahora la regulación sobre el aceite de cocina utilizado, ¿no? Que se cuenta al doble la reducción de emisiones por ellos. Y al final, eso es lo que se toma a la escala, son 300 gramos, 400 gramos per cápita per año. ¿Y qué le hace con esto por el biofuel, por el biodiesel? ¿No? Son cosas ridículas que tú dices, ¿cómo no se da vergüenza de hacer la gran regulación en su Advanced Biofuel? Ha estado esto, de hacer el doble de la sede de cocina. Te digo, la regulación no es que sea tan... Sí, claro, sí, però... Molt bé, doncs primer de tot, gràcies. Bueno, també sempre un plaer i s'aprèn molt escoltant en Mario, o sigui que també gràcies. I gràcies també per convidar-me a fer aquesta exposició aquí, el debat i això. Espero que seguim les tendències actuals i hi hagi molta interacció. Jo aquí el que us vindré a presentar una mica... És, primer contextualitzaré una mica el marc en el que ens movem i ja que aquí estem parlant d'emergència climàtica, també per deformació, jo no només em centro en el clima, que també, però també m'agradaria parlar de l'energia com un limitant, per tant és un límit biofísic i quan parlem d'energia no només parlem de combustibles fòssils, sinó també els límits biofísics de les renovables. I després una qüestió que em sembla que els que estem posats molt en el món de l'energia ens tenim a focalitzar i pensar que bueno, peak oil, peak fossil fuels, etc. Des del meu punt de vista, i veient les coses més en perspectiva, crec que cada cop més ens haurem de preocupar no pels recursos abiològics, sinó pels biològics. I aquí, crisi ecològica, crec que és la prioritat, accentuada pel canvi climàtic. Per tant, per entrar ja en la part més de parlant d'emergència climàtica, doncs res, fer-vos alguns punts que ja han sortit i per tant no m'hi entretindré molt. Senzillament, bàsicament, focalitzar l'IPCC doncs, fa uns anàlisis molt amplis i el que ens diu és que hi ha bueno, crisi en la caiguda diguem-ne, de biodiversitat, impacte en els ecosistemes singulars, fenòmens climàtics extrems que tornen a ser fer de feedback, de retroalimentació amb els impactes ecològics, val? Són distribuïts irregularment tant en el temps com en l'espai. I això és essencial perquè fa molt difícil la predicció. I estem en un sistema que encara que sembli, com hem dit, la mà invisible al mercat, etc., té companyies d'assegurances i això el que ens asseguren és que, xiquets, tot va bé. Val? I si no va bé, jo us puc dir com de malament anirà.
Estem començant a l'àrea fantàstica, misteriosa de l'incertesa. Benvinguts a la realitat. Hem agafat, encara que no agafem la píndola vermella, que deia en Mario, ens l'haurem d'empassar igualment. I tenim efectes d'escala. És a dir, l'emergència climàtica afecta a tots els nivells, a totes les àrees geogràfiques. Quines solucions se proposen? Doncs ens fixem en els gasos d'efecte hivernacle, que són la causa, diem, de tot això. En realitat, no és, és una de les causes, no és ni tan sols la causa principal. I el que ens focalitzem és reduir les emissions. Bé, això ens dona seguretat a nivell col·lectiu, a nivell de polític. És a dir, bé, ens hem de focalitzar a reduir les emissions. I ens focalitzem només en les emissions, com ja ha comentat el Mario. I llavors, el corol·lari d'això és passem d'una economia basada en combustibles fòssils a una en bases renovables, en tota la complexitat que implica això. Planteja grans interrogants. M'agrada posar moltes vegades, i quan donava classes a la universitat m'agradava aquesta gràfica. Això és els nivells de concentració a l'atmosfera de CO2 en els últims 40.000 anys. I la part verda i la vermella és el que ha passat en l'època industrial. Perquè ens situa en context, és a dir, podem veure una corba que puja, però és que aquí hi ha dues coses rellevants. Ara ja estem per sobre d'això d'aquí. La idea és que estem, diguem-ne, a part de que estem doblant la quantitat de nivells preindustrials, la velocitat en què estem fent això. Un pot dir, jo vull córrer el Tour de França, i evidentment, un pot córrer el Tour de França, sí, en 3 anys, pot fer el Tour de França, jo vull fer el Tour de França amb el que fan els professionals i és impossible. Doncs estem fent una cosa al clima, una cosa semblant. És a dir, el nivell, la rapidesa en la qual estem abocant emissions no té precedents. No té precedents. I per tant, els impactes que té això són molt difícils d'avaluar. I aquí trenco una llança en favor dels meus companys de la comunitat científica quan moltes vegades són criticats i diuen bueno, és que us equivoqueu, és que... A veure, estem demanant que li solucionem la vida amb algú que vol córrer el Tour de França, com un professional, sense tenir entrenament. Això és el que se demana quan se demana fer prediccions acurades als científics. Hi ha una altra gràfica d'un informe que ja ha comentat el Jordi Vilardell, però a mi m'agrada aquest informe una qüestió que està oculta, que és la petjada de carboni. I això ja ha vingut dit, i en Mario ho ha parlat extensament, però només utilitzant un indicador, només aquest, que és enganyós, però ja ens dona algunes pistes si realment som honestos a l'hora de fer comptabilitat. L'economia i el sistema actual és un sistema fortament deshonest, immoral. Llavors els científics intentem fer, que no vol dir que siguem els més ètics, però que sí intentem fer les coses amb una mica més d'abast, i aquí tenim dues corbes. La corba, diguem-ne, de les emissions comptades, imputades a les grans àrees geogràfiques, i després les corbes d'allò que realment se'n van a un altre lloc. I curiosament, Xina, si us fixem en Xina, aquí dalt, tindríem que estar aquí dalt, però en realitat està aquí baix. I fixeu-vos, tant a Europa com als Estats Units, Índia també torna a estar aquí baix. Això són dades de l'IPCC, de la UNEP. Sí, llavors el que vull dir és que a Xina se li imputen aquestes emissions, però el CO2 que en realitat se li hauria d'imputar, li hauríem de descomptar tot això. Perquè això d'aquí són productes que nosaltres els hi fem fabricar i les emissions els imputem amb ells. Mentre que Europa diu que estem aquí, però en realitat, si hem de tenir en compte allò que hem exportat a Xina, estem molt més amunt. I per tant, això que diu la Comissió Europea de que bé, és que anem bé, perquè anem disminuint i això, estem fent una falsa, ens estem fent trampes al solitari. Si anem per emissions, això d'aquí serien les emissions totals, si anem a les emissions per càpita, és que fixeu-vos on està Europa. Està per sobre de Xina. I això només fent servir el CO2 equivalent. És altament immoral que comptem d'aquesta manera. Si en realitat estem contaminant molt més. I per tant, aquest bilió d'euros que la Comissió està dient que està donant, que és menys del 2% del PIB, és la xocolata del lloro. D'acord? Bé,
Què passa a Catalunya? Doncs llavors això ja anem al detall i aquí anem a un nivell no tan macro, més micro, però el que veiem també, doncs a veure què passa amb aquestes emissions. Estic parlant d'emissions, de moment, per centrar el debat, però ara veureu que és, tornem a ser el mateix, una mesura molt aproximada, però si la fem més honestament, val, i intentem anar una mica més al detall, ens pot donar algunes idees. Val? El que tenim és que hi ha una gran càrrega del que es coneix com a emissions difuses. I és una gran càrrega de tota la part d'emissions i aquestes venen bàsicament, no únicament, però bàsicament de l'agricultura. I després tenim la part d'indústria. Tot això, aquesta, si s'ha de fer una taxació o s'ha de fer algun control d'aquestes emissions, ho hem de dimensionar d'acord a cadascun dels sectors el que emeten i no només això, la necessitat que tenim de cadascun d'aquests sectors. I s'ha de tenir en compte que una prioritat ha de ser no exportar emissions. Impactes del canvi climàtic. A mi m'agrada posar aquesta, això són models, que ja va sortir fa un parell d'anys, aquestes gràfiques, però tenim un dilema moral, tenim un dilema de que s'ha de fer un marc regulatori, com s'ha discutit aquí, però és que, és que no tenim cap altra opció. Val? Perquè això d'aquí són previsions d'escenaris, fixeu-vos l'àrea mediterrània, entre un 10 i un 20% en aquest escenari d'aquí, és a dir, un dels més suaus que diu l'IPCC, d'evolució, o sigui, per seguir amb les emissions, i ja tenim entre un 10 i un 20% de, menys de precipitació en l'àrea mediterrània. Però és que si anem a l'escenari més extrem, el 8.5, ens estem anant ja a més d'un 30% de reducció de la precipitació. Què passarà amb el sector agrícola? Què passarà amb l'aigua de les ciutats? Seguirem fent transvassaments de rius? Val? I això no només té un impacte amb l'economia, se'ns cremarà el Pirineu. Se'ns cremarà el 80% de la massa forestal que tenim al país. Val? Se'ns contaminarà tota la zona costanera. Val? Estem parlant de transició energètica. Parlem de transició energètica. Amb un 30% menys de precipitació, què passarà amb els pantans? Si planifiquem energia hidropower, és a dir, a les preses, què passarà amb refrigerar les centrals nuclears? S'ho està plantejant algú? Torno a repetir, s'ho està plantejant algú? I si no s'ho planteja ningú, per què no fem aquestes preguntes a qui s'ho ha de plantejar? Tenim un problema molt seriós i no és, no és el 2050. No és el 2050. Ecosistemes, això és un treball ja antic, 2012, val? En què es feia un review, una visita o una revisió de tots els treballs que hi havia en impactes ecològics. En aquest treball se diu que tan aviat com el 2045 tots els ecosistemes de la Terra col·lapsaran i aniran a un estat totalment desconegut. Per què? Perquè en aquest gràfic, cap al 2025, més de la meitat, s'estima que més de la meitat dels ecosistemes de la Terra estaran sotmesos a canvis irreversibles. Irreversible vol dir que encara que deixéssim d'afectar-los, no tornaríem mai on estaven. És interessant l'energia, però som part de l'ecosistema global. I l'energia, i ara us ho explicaré després amb el canvi, amb el projecte Medeas, que anirem més en detall, té un efecte sobre els usos de la Terra, sobretot si és renovable. I això ho hem de tenir en compte en les nostres planificacions. Per tant, punts bàsics sobre aquesta primera vista d'ocell o marc de les dues crisis que he comentat, la climàtica, amb emergència climàtica, i jo també parlaria d'una emergència ecològica. Val? Tenim la futura incapacitat de reduir la fam al món. Coneixeu els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides? Val? Bé, és un bon objectiu, però tenint en compte tot això, em sembla que és lloable, però hem de veure realment com ho afrontem davant d'aquests reptes. I també hem de tenir clar que, tot i la bonança econòmica que hem tingut, com deia el Mario, estem molt més feliços ara, la societat del benestar, a costa de que la gent continuï morint-se de gana en el món. I el problema d'això és que precisament els impactes del canvi climàtic afectaran molt més i molt més durament precisament en aquesta gent que viuen amb 5 euros al dia. Un increment de l'energia consumida en agricultura, el sector agropecuari és intensiu en l'ús d'energia fòssil. Com solucionem això?
Bàsicament perquè no només en la qüestió, diguem-ne, de mecanització del camp, sinó en una qüestió bàsicament de fertilitzants i pesticides. Estem afectant la població d'insectes en el món, polinitzadors, s'estan degradant els aqüífers i hi ha articles recents que estan dient que si seguim a les tendències actuals, se preveu que pel 2050 hagi d'incrementar un 60% l'energia consumida al món i un 60% la necessitat de menjar i un 20% el consum d'aigua dolça, quan el que estem fent ara és degradar tot això. O sigui, Houston, tenim un problema, i no és només un problema de transició energètica. Què passa doncs amb l'energia? Anem al petroli. Agència Internacional de l'Energia, a l'últim informe, el WEO del 2019, en el qual ens està dient que necessitem invertir en prospecció i desenvolupament i que si no ho fem, aquesta és la corba que ens dona. Descens de la producció fins al 2040. O sigui, que per un costat hem de fer una transició energètica, però per mantenir aquesta transició energètica, energies no fòssils, hem d'invertir en prospecció i desenvolupament, és a dir, necessitem petroli. Sembla una contradicció. Sembla una contradicció. Bé, això ho hem posat dintre el model MEDEAS i ara us ensenyaré què passa. Però d'entrada, ara com ara, necessitem les fòssils per les renovables. És el que hi ha. Pastís energètic. Poso aquí, suposo que el coneixeu tots, però bàsicament hem de tenir en compte que actualment a nivell mundial gairebé un 90% de consum de combustible fòssil. Això és el que hi ha. Llavors, hem de partir d'això. És a dir, tot i el desplegament renovable que hem tingut en les últimes dècades, seguim tenint gairebé més d'un 80% d'energia fòssil dintre del pastís energètic. Per què? Doncs bé, un podria pensar, si això fos un sistema en equilibri, que no ho és, doncs aquí hi ha alguna cosa que estem calculant malament, però si tenim en compte que necessitem créixer, tot i que, per exemple, Europa necessita créixer, però som una iaia de 80 anys, si a una persona gran li dius que ha de créixer, dirà que estàs boig. Doncs això és el que estem intentant fer. O sigui, tenim ja una societat ja molt estabilitzada i tot i així vivim amb l'il·lusió del creixement. Per tant, qüestions que s'obren, i algunes hem intentat adreçar, però no hem tancat amb el projecte MEDEAS. Primer, a quin ritme cal fer la transformació? El màxim possible? Si el fem al màxim possible, primer, això és possible políticament, però bueno, posem-nos en un cas ideal en què plantegem-nos, a veure, fem el màxim, val? Què passa? Doncs fer això requereix una eina, eines de prospecció, que és una de les que hem dissenyat en el projecte. Hem de tenir en compte els efectes imprevistos, la fragilitat del sistema, i aquí és on entra l'ecologia. Estem fragilitzant cada cop més el sistema per l'ús intensiu de recursos. M'agraden dos conceptes que a molta gent no els agraden, però que en ecologia s'utilitzen molt, ecologia i física. El concepte ecològic és la resiliència i un concepte físic és la inèrcia. El nostre sistema de creixement té inèrcia, és com un camió 200 per hora. Té molta inèrcia, encara que apretis els frens i si els apretes de manera sobtada i descontrolada, el camió s'estimba. I el que busquem és resiliència, que és el que tenen els ecosistemes, fins a un límit. Per tant, hem de tenir clar cap on volem anar i quin model final volem tenir. I finalment, quines implicacions té allà on volem arribar. Si volem seguir amb el que coneixem com business as usual, és a dir, fer negocis com sempre, quines implicacions té? Com deia el Jordi Vilardell, si estem malalts i tenim un càncer de pulmó, podem decidir seguir fumant. Bueno, decidim suïcidar-nos. És una opció. Ara, potser una altra persona, una mica més madura, i a més, si té la possibilitat de sortir d'aquest càncer de pulmó o apaivagar-lo, potser decideix no seguir fumant. Bé, nosaltres, el nostre fum, directe i indirecte, són els combustibles fòssils. Anem al projecte MEDEAS. Què hem intentat fer aquí? Doncs en el projecte MEDEAS el que hem fet és un software, un programet que us podeu baixar, d'acord? Està a internet, codi lliure, i on l'usuari pot modificar coses a nivell elemental a través de les dades que tu entres o fins i tot anar i modificar equacions. És una eina que es pot utilitzar en tots els nivells, des de divulgatiu fins a un nivell més de recerca. Eina de modelització basada en altres models que ja existien, i intentem bé dir alguna cosa sobre polítiques i evolucions futures del sistema. Com us he dit, és un model d'accés lliure. Però paral·lelament amb això,
hem fet alguns anàlisis independents del model. I ara aquí us en presentaré dos. Un que hem fet sobre el transport, tenim un article ja publicat, en el qual fem una avaluació, diem, l'avaluació que es fa actualment. És a dir, si jo vull substituir tot el parc mòbil, i quan dic parc mòbil dic cotxes, camions, trens, avions, barcos, etc., de fòssil a renovable, quin cost té, si és possible, i quanta energia hi hauré d'invertir, i què és el que hauré de fer, perquè he de canviar també la logística del transport. Això és un dels resultats que us presentaré. I l'altre és dir, els combustibles fòssils, tenint en compte el que ha dit l'Agència Internacional de l'Energia, estan saturats, en volum potser creixen una mica, però en energia neta, és a dir, descomptant el que jo he d'invertir per obtenir l'energia a la societat, que faré servir, doncs estan en un plató o fins i tot cauen. Bé, això en els següents anys anirà pitjor. Si jo, quina és la ràtio de substitució de renovable, que he de posar per substituir la caiguda de producció del petroli? Quins números m'estan donant amb això? I això és independent del model. Doncs bé, en el cas del transport, que és el primer cas que us vull presentar, el que tenim bàsicament és, les hipòtesis que hem fet és primer substituir, hem de fer una remodelació del transport. No pot ser, on tenia cotxes tèrmics, de motor de combustió, posar cotxe elèctric i en quedo tan ample. No pot ser. No pot ser, entre altres coses, hi ha diferents qüestions, però reserves de liti, ho hem comentat, però a més, redefinició de la xarxa elèctrica, punts de càrrega, complexitats tècniques que ara mateix impliquen anar molt més enllà del que seria canviar cotxes elèctrics per bateries i fer petits maquillatges en punts de recàrrega. Per tant, deixar només els vehicles elèctrics per transport de curta distància. El que hem calculat també és que si volem mantenir l'actual flota d'aviació només amb biocombustibles, el que incrementa és d'un 200 a un 250% d'increment en energia necessària, és a dir, és entre un 200 i un 250% menys eficient que el carrosser, i per tant el que plantegem és reduir la flota d'aviació a la meitat. També reducció i reorganització del trànsit marítim i canviar el mercat de treball. Si no fem tot això, tenim seriosos problemes per fer l'electrificació del transport. Què implica això? Doncs, a Europa, i això encara amb la Comissió, es parla de tecnologies disruptives, és a dir, aquelles tecnologies que encara no sabem quines són, que no sabem quan apareixeran, però que quan apareixin aquestes tecnologies ens solucionaran la vida. Jo això, parlant de la qüestió que abans hem dit religiosa, em sona molt més a Lourdes que no pas a ciència. Llavors, també una qüestió d'evolució de la distribució de la població. Si realment volem fer una qüestió, diguem-ne, d'electrificar la societat, la distribució actual en grans nuclis, en gran densitat de població i població que fa el que en diuen els americans commuting constantment, ens posa problemes. Problemes seriosos. Hi ha una altra qüestió també. Aquest canvi, i això ja ho ha apuntat també en Mario, però això es veu a la que fas quatre càlculs, no pot ser el que es diu en anglès un top-down, no pot ser de dalt a baix només. Perquè tu la gent la pots obligar a fer certes coses, però estem en el país o en els països, Catalunya s'inclou amb això, però Espanya n'és el paradigma, de, tu em dius una cosa i jo intento fer una altra, no? O sigui, anar buscant quina és la porta al darrere de les legislacions, i això s'ha de comptar. Si la gent no creu realment en el que s'ha de fer, no només tens disturbis a nivell dels xalecs grocs a França, sinó que faràs que la gent tingui una comptabilitat bé energètica. Llavors, per tant, calen decisions polítiques, de mercat i socials. I finalment, cal recursos econòmics disponibles i tenir en compte que aquests recursos s'han de preveure amb events no esperats com siguin successives crisis econòmiques. Per tant, hem de tenir en compte aquests escenaris, perquè si no es pot passar el que va passar als anys 2000-2009, que veníem d'una bonança econòmica, es van fer una sèrie de planificacions per impulsar la renovable i quan va venir la crisi, en què ens vam trobar? Ens vam trobar que tot allò que havíem previst no estava previst. I per tant, com que ara ja mateix ja també les empreses s'estan preparant per la següent onada recessiva, doncs estaria bé que en les polítiques se tingués en compte això.
Val? Quin és el ritme que s'ha de fer la transició? Deixem a la part del transport, anem a la part de càlculs. Aquí hem utilitzat el concepte d'energia neta. Val? I tenint en compte aquesta caiguda de producció d'energia neta dels combustibles fòssils, això és un treball també que vam publicar l'any passat, perdó, el 2018, doncs el que tenim en compte és que hem d'aportar una potència total d'uns 11 terawatts, o sigui, de milions de watts, perdó, de bilions de watts en global, a nivell global, a nivell del món. I això hem de compensar el pastís energètic per una implantació més gran de la renovable. Tenint en compte aquesta caiguda, vam suposar dos escenaris. Un escenari en el qual només compensàvem la caiguda, cosa que implica aquest escenari recessió econòmica, val? Perquè també sabem que la crema de combustibles fòssils està lligada directament al PIB, per tant, si mantenim aquesta producció d'energia estable, vol dir que hi ha recessió, no creix el PIB. I en el cas en el qual el PIB creixia, en el qual implica més esforç renovable. Bé, doncs el que arribàvem aquí és que el creixement del consum de l'energia neta havia de ser d'un 3% anual, val? En un escenari, diguem-ne, de mínims. Val? I que, per tant, el que implicava això és que hi havia d'haver una implementació renovable d'entre un 4% i un 8% addicional cada any. Addicional. Val? I això què implica? Doncs vam fer càlculs perquè a nosaltres, com a físics i com a ecòleg, no m'agrada gaire parlar d'euros ni de dòlars, perquè és una mesura que, de fet, jo puc tenir milers d'euros tancats en una habitació, però jo no me'ls puc menjar i no em serveixen per viure, no sigui que pugui canviar-los per una cosa que realment sí que necessito, que és el menjar, l'aigua, etc. Per tant, o l'energia. I per tant, què implica doncs, això? Doncs aquesta transició renovable, 100% renovable, implica un 7% de total de l'energia consumida al món, val? Durant 25 anys. Val? Això són càlculs fets amb, diguem-ne, amb qüestions, diguem-ne, de això, estimant produccions i no fent servir mesures molt detallades i anar amb models i sectors econòmics precisos. No, és una mesura global, ens indica un ordre de magnitud. És molt seriós, un 7% que no podrà destinar-se a créixer. S'ha de destinar a crear la infraestructura i a implementar les renovables, un 7%. Tampoc no està massa allunyat del que diu l'IPCC, per exemple, quan estem parlant de la transició renovable, o el que diu una altra bibliografia que estan parlant d'un 5%. Per tant, implica molts esforços i implica doncs, tenir en compte que aquesta, diguem-ne, redirecció de l'energia que s'utilitza normalment amb els fluxos econòmics s'hauria de dissenyar i s'hauria de redissenyar també, canviar molts fluxos econòmics que actualment es donen per que el mercat el regula. Anem a implementar tot això, aquestes idees, i veure d'integrar-ho tot. El model el que fa és una eina integrativa. De fet, se diu en anglès seria un integrated assessment model, és a dir, un model de planificació integrat seria. I aquí el que tenim en compte és veure què passa amb l'activitat econòmica, què passa amb els recursos no renovables i renovables i què passa amb l'evolució, les demandes, diguem-ne, de recursos biofísics en el sistema. El model MEDEAS té tres localitzacions geogràfiques i una seria global, tenim un model global, tenim un model del continent europeu, de la Unió Europea, perquè és qui ens ha pagat el projecte i per tant li hem de fer un model de planificació, però després també l'hem particularitzat amb un cas concret, que és el cas d'Àustria. El model en si té, conceptualment, té diferents caixes, diferents mòduls, però bàsicament aquest model és un model dinàmic, no és un model d'equilibri general com utilitzen els economistes i la planificació financera, en la qual tu tens que el teu sistema sempre arriba en equilibri perquè pressuposa que els recursos sempre arribaran. En aquí el que hi ha és un compromís entre el que s'acaba consumint energèticament i el que es produeix també energèticament, amb un factor modulador que és el model climàtic. El model climàtic el que fa és desviar energia, val, que hauria d'anar a la societat, però que degut a que el clima té un impacte sobre les infraestructures, sobre l'ús de l'energia, doncs això s'avalua en funció d'aquesta funció de dany climàtic, com hi ha altres models que fan. Quines característiques peculiars té això? Doncs que
quan tenim que la producció no pot satisfer la demanda, el sistema entra en escassesa. I llavors ha d'adaptar-se amb això. I ho fa via dos maneres. Una, reduint la demanda, a la qual cau el PIB, i dos, modificant el que es diu la intensitat energètica. O sigui, modificant la intensitat energètica, i tres, fent el que se'n diu un fuel shift. És a dir, si no tinc prou petroli, m'aniré al carbó, o al gas natural, o a l'electricitat. Val? Tenint en compte això, ara correm el model en escenaris. I suposem tres escenaris bàsics. Un escenari que és un conjunt d'hipòtesis que en diuen quins contorns, o sigui, amb quin camí me mouré més o menys. Val? Tenim el business as usual, que és extrapolar les tendències actuals. I dir, bé, jo pressuposo que en el sistema senzillament el deixo fer sense fer gaire cosa més del que he fet fins ara. Val? És a dir, el que venim fent durant els últims 100 anys. Val? Seguir el desenvolupament econòmic, mà lliure del mercat, etc. i a veure on ens porta això. Després tindríem el que en diem transició òptima per abús de llenguatge, que seria el que ara s'ha posat de moda com Green Deal, val? O creixement verd, que és, bueno, tinc problemes, faig alguna cosa pel canvi climàtic, perquè a mi en realitat el que m'interessa és seguir creixent. I el que dèiem abans, i que deia el Mario, canviar-ho tot per no canviar res. Val? I finalment tenim l'escenari que diem trans, de transició, val? Que realment aquest escenari el que fa és dir, anem a fer un esforç, anem a avaluar què passa si fem el màxim esforç per fer una transició. Val? I aquí evidentment hem posat taxes d'implementació renovable realment altes. El que fem és que hi ha aquests 80%, per exemple, que estem posant, no, és una quantitat inicial, sortim d'aquí, i el sistema després calcula internament quina és la taxa anual d'implementació renovable, amb un top, el 80%. Mentre que en els altres, el tope que tinc, de màxim de creixement renovable, serien el business as usual, per exemple, per l'eòlica marina, per exemple, seria un 25%. I en el cas del Green Growth, doncs seria, doncs això, tindríem també un 25%, un 19% de solar, fotovoltaica, etc. Val? Són els límits superiors. Què ens dona això? A nivell global. Doncs a nivell global ens dona, tindríeu per aquí, a la gràfica que m'interessa molt són aquestes dues. El PIB mundial, les emissions i la temperatura. Val. La corba vermella d'alerta és el business as usual. El model, amb totes les imprecisions que té, no són prediccions, són projeccions, entra en escassedat energètica permanent, en escassedat de recursos permanent, als voltants del 2030. Per tant, fem regulacions o no fem regulacions? Les emissions cauran, segons el model, per una crisi econòmica permanent, és a dir, a les males. Val? Què passa si fem el Green Growth? És el blau. Mira, el GDP continua creixent. Què passa amb les emissions? Home, baixen una miqueta, no? Baixen una miqueta. Què passa amb la temperatura? Ens estem anant cap als 2 graus. No estem fent els deures. No n'hi ha prou en fer una transformació global amb objectius tímids, perquè ens quedem molt lluny del que hauríem de fer. Val? Què passa amb aquest escenari trans? L'escenari trans és especialment, i el Mario ja ho ha vist quan hem estat a Brussel·les explicant resultats, no agrada. I no agrada perquè el que pressuposa aquest escenari, entre altres coses, és que quan hem fet la transició energètica, l'electrificació de la societat, imposem el model no creixement. Imposem economia estacionària. És la diferència amb el Green Deal aquest. Per què fem això? Perquè si el model no li pressuposem, si li pressuposem creixement, a les renovables arriben a la saturació al màxim i hem de tornar a consumir fòssil. És a dir, no descarbonitzem l'economia al final, ens estem fent trampes. Val? Té una qüestió també important aquí, aquest escenari, i això no ho ensenyo, si fem les simulacions fins al 2100 ens adonarem que tot i fer l'escenari trans, val? Tornem a començar a consumir fòssil a partir del 2050.
Per què? Per el que hem dit abans de l'Energy Payback Time. És a dir, necessitarem, si mantenim aquest nivell, no, només mantenint aquest nivell, és a dir, no creixement, economia estacionària, podem tenir problemes quan les infraestructures que hem implementat hagin de renovar-se. Perquè com que la societat ja està posant tota l'energia en aquestes infraestructures, amb l'automanteniment d'això, reparar tot això, anar-ho substituint, implica un excés més, un plus més d'energia. I això ho té en compte el model. També he de dir que aquestes simulacions aquí tenen en compte una funció de dany climàtic molt suau. Estem en l'escenari, diguem-ne, 2.6. Val? Si incrementem la funció de dany climàtic, les notícies no són tan bones. Val? Què passa a Europa amb, aquests escenaris? Doncs també males notícies. Si seguim business as usual, entrem en recessió. Val? Amb el green growth anem cap a dalt, però tornem a anar al mateix. Fixeu-vos amb les emissions. No aconseguim baixar-les suficientment. Només aquest escenari de transició ambiciosa a l'energia renovable ens aboca en una situació de caiguda. Caiguda d'emissions, que si observeu, ve a partir de l'any 2025-2030. També, curiosament, el model està donant coses similars a el que ha calculat el Backlash 1000 i que ens comentava el Mario, i a d'altra bibliografia. Per què? Tornem a anar al mateix. Depenent de com fem aquesta transició, de fet, al principi tenim unes altres simulacions que ja no us ensenyo, perquè si fem aquesta transició d'una manera simultània i desorganitzada, les emissions creixen del 2020 al 2030, en l'escenari trans, creixen per sobre del business as usual. Però clar, si ho fem tot sense planificació i tot al mateix temps, què passa? Que si no coordinem l'implementació renovable amb el canviar els energy carriers, que se'n diuen, és a dir, en electrificar, és a dir, si electrifiquem al mateix temps que implementem renovable, el cost de l'energia, o sigui, el cost energètic serà molt més alt. Aquí ho fem d'una manera, en aquesta simulació és la més bonista, i per tant esperem a fer aquesta electrificació quan ja tenim prou renovable en el mix energètic. Si no ho fem així, no tenim prou renovable, intentem fer aquest shift i per tant al final produïm electricitat a costa de cremar carbó. Per tant, això s'ha de tenir en compte. És a dir, no és ni molt menys simple. No és ni molt menys simple el que pretenem fer, i aquí no ens estem ficant en el grau de detall que fan altres estudis. Una qüestió interessant aquí és la quantitat d'energia elèctrica generada en l'escenari aquesta transició energètica, l'escenari trans, que augmenta espectacularment. Per tant, i ja vaig acabant, els resultats que ens diuen de les simulacions? Doncs que el business as usual ens condueix a més emissions, hi ha una caiguda d'emissions, però se segueixen mantenint aquestes emissions. O sigui, sí que hi ha una certa deflexió, però evidentment la quantitat total d'emissions es manté, si us fixeu en els gràfics, es manté a nivells dels anys 2000. Val? Si anem cap enrere, fixeu-vos que amb les emissions estem aquí el 2040 i ens estem anant cap al 2015. Val? Tot i entrar en recessió, tot i amb baixar l'activitat econòmica, com que no hem canviat, el sistema continua sent fòssil, hem de continuar cremant, tot i no tenir prou petroli, carbó ni gas natural. Per tant, business as usual, seriosos dubtes. Green growth, si volem seguir creixent, no hi ha problema. Ara, ens rebotarà per algun altre costat, perquè ja hem vist què passa amb els ecosistemes. Continuem creixent, que el 2045 ens trobarem amb problemes. Escenari trans és un escenari que redueix les emissions, és un escenari que presenta problemes, és a dir, reduïm les emissions, no mantenim el model econòmic, no mantenim l'actual model econòmic, però té seriosos problemes en qüestió d'ocupació de la terra, qüestió de biofuels, qüestió de, i això també ens ho dona el model, per anar ràpid no us ho presento, però la gran quantitat d'energia que s'ha d'emmagatzemar,
I això, i després totes les qüestions, diguem-ne, de degradació, que això, diguem-ne, ho estem començant a fer ara, d'usos de la terra, d'ús d'aigua, etc., en el qual doncs hi estem treballant. Les projeccions que hi ha actuals del model no tenen en compte tecnologies noves, és a dir, tot el que es diu power to X, és a dir, power to, diguem-ne, potència a altres vectors energètics, no està considerat. El power to gas, per exemple, aquí no està considerat, o electricitat a altres components, no està considerat perquè aquí el que hem considerat és molt conservador i el que tenim en compte és tot allò que es pot escalar. Es pot escalar a nivell continental o a nivell mundial. I actualment aquestes tecnologies no estan en fase d'escalat a gran escala. I, per tant, el que tenim és que, si no hi ha miracles d'aquí a 10 anys, el que tenim és que hem de fer alguna cosa amb la socioeconomia. Per tant, què és el que suggerim? Doncs, que un cop feta la transició energètica, val? Hem de canviar de sistema econòmic, o ens ho hem de plantejar com a mínim. Val? Hem de retirar el petroli i generar electricitat i calor, però no només en el sentit de la generació, sinó que hem de canviar la manera en com consumim l'energia. Val? El que en enginyeria es coneix com a recorreguts energètics. Val? Segons l'IPCC i segons això, per evitar els impactes més nocius del canvi climàtic, tenim en compte aquí que, tot i tenir l'escenari trans, esgotem el que seria el pressupost total de carboni per anar a escenaris més dramàtics. S'hauria d'implementar, fins i tot, fer un esforç per la captura i segrest de carboni, per tant, anar a forestació, per exemple. Però, clar, amb les renovables ocupem sol. On posem les plaques i els molins? Val? I també hem d'augmentar les taxes de reciclatge. Val? Evidentment, estic d'acord amb en Mario, l'economia circular a gran escala és una entelèquia, que precisament per això, per l'efecte d'escalat. I com a conclusions generants, doncs dir-vos quines serien, per exemple, les qüestions que tenim enfront, que normalment, quan parlem de mercats i es parla amb economistes, economistes neoliberals, etc., el que això és una oportunitat més. És una qüestió que això ens ha de donar per una embranzida per tirar endavant i ser més creatius i portar, diguem-ne, la societat amb uns millors nivells de benestar. Estic en contra d'això, de parlar d'aquesta manera. Jo, si estic malalt i m'he de morir, vull que m'ho diguin. No vull que m'enganyin. No som nens. No som nens. Per tant, el que hem de fer és veure que tenim un problema molt seriós i hem de començar a parlar-ne, com deia el Mario, però n'hem de començar a parlar-ne sota un prisma que no només és de solucionar un problema. Perquè aquí, i entrant en aquest debat de la ciència com això, el problema per mi ja no és tant si la ciència o Déu. El problema és que ens pensem que la ciència i la tecnologia ho poden resoldre tot. I la ciència i la tecnologia l'únic que fan és donar-nos preguntes i dir-nos quines són els temes, diguem-ne, més importants i aportar, diguem-ne, interrogants més que solucions. Val? Hem de sortir d'aquest paradigma. Val? I entendre, per tant, ser una mica més humils, val? I no pensar que realment som la mà escollida de Déu, val? Els fills dels déus, i que, per tant, ho podrem fer tot amb la nostra tècnica i ciència. Val? Hem de deixar de costat això i fer cas una mica als mites grecs que parlaven de Hybris i Nèmesi. Si no tenim en compte això, ens vindrà la nèmesi i ens vindrà la mala. Per tant, hem de plantejar-nos realment què és el que ens està guiant a les nostres directrius, què és l'actual paradigma socioeconòmic. I per tant, com a conclusió final, no podem parlar només de transició energètica. A l'Estat espanyol se parla de transició ecològica, però realment jo crec que no s'ha de parlar ni tan sols de transició ecològica, sinó el que estem realment és amb una urgència o emergència ecològica global. Val? I això inclou l'emergència climàtica. Val? I, per tant, nosaltres, com a éssers humans, hem de ser una mica més humils i plantejar-nos realment que, ja que hem fet mal, hem de prendre responsabilitat del que hem fet. Som responsables del que hem fet, però no podem solucionar això. No som déus, afortunadament.
I per acabar, només m'agradaria citar-vos una cita filosòfica del Buda, que deia que el Buda deia que els éssers humans es comporten com a déus i el Buda es comporta com un home. Per tant, no cal dir res més. Moltes gràcies. Ara, tenim temps, tenim mitja hora per... Jo he de dir que vaig néixer optimista i que els realistes no podran acabar amb mi, encara que tingueu raó. Per tant, endavant, penso que ha sigut extremadament enriquidor la transmissió i la forma en què transmeteu els vostres coneixements. Està prevista una taula rodona. Joan i Jordi, si us podeu quedar al vostre lloc i passem micròfons, o veniu aquí, feu segons la vostra comoditat. En Quim Coromines havia demanat... Hòstia, i l'altre hem passat. Va, endavant. Aviam, una pregunta molt ràpida, la resta ho guardo per demà. Jordi, sense transició energètica no caldrà una transició econòmica? És a dir, el sistema tal com ara pot anar desenes o més anys sense transició econòmica? És molt fàcil de respondre això, perquè no cal fer córrer el model. Si no hi ha transició energètica, transició ecològica, hi ha una paraula que defineix el que passarà, que és col·lapse. I col·lapse vol dir pobresa generalitzada, i el que vol dir per mi el col·lapse, si heu llegit el llibre del Jack Diamond, però n'hi ha precedents d'aquests, és que implica molt de patiment, per un costat, però implica molta incertesa. Molta incertesa. I tornem al mateix. El nostre sistema i els nostres marcs mentals, des de la il·lustració, volen determinisme, no volen incertesa. I això implicarà canvis, no només un impacte material, sinó un impacte de desengany i possiblement ràbia i tot el que porta això a nivell social. Per tant, no és un escenari ni tan sols que puguem pensar i que vulguem pensar. No és un escenari considerable el business as usual, no ho és. Endavant. Sí, sí. Volia fer un apunt. És a dir, al final resulta que tenim un símptoma que el detectem a través d'un canvi climàtic, per exemple, detectem que el model energètic és un dels causants de tot aquest problema i fixeu-vos, ja hem posat la fita. Hem de substituir, hem de transformar aquest sistema energètic, aquest sistema. I per tant, com que ja tenim la fita, ja tenim la pastanaga, el món científic es posa en marxa, el món tecnològic, comencem a pensar, escrivim llibres, fem informes i construïm models. I ara, tecnològicament, ja tenim models de com substituir i de com utilitzar les renovables i de com fer. És a dir, hem posat una fita a l'horitzó i el sistema tecnològic s'ha mobilitzat. Però sempre arribem a la conclusió que hi ha d'haver paral·lelament un canvi de model social. I ens apaguem, i jo crec, no sé, ho deixo obert, però em penso que el que està passant és que no tenim la fita social. Estem intentant utilitzar les fites a l'horitzó per la societat, que són fites a l'horitzó pels enginyers, els tècnics o els científics. Llavors, potser el que ens està passant ara en aquest moment és que hauríem de començar a incorporar els grans pensadors, que no sé si els hem perdut, o estan muts, o no els hi donem entrada, però hauríem de començar a posar les fites a l'horitzó de cap a on la societat volem anar. És en definitiva una miqueta aquell apunt que hi ha de que les civilitzacions estan catalogades per nivells. Civilització de nivell 1, ja ha après a aprofitar tots els recursos del seu planeta. La de nivell 2 ja comença a circular per l'espai exterior, ja pot aprofitar l'energia de tot el Sol, no l'energia que rep el seu planeta. És a dir, potser hem de començar a posar fites que engresquin a veure a on ens porta un canvi de model social.
Potser llavors, em sembla a mi, que hauríem de començar a incorporar aquests pensadors per començar a posar pastanagues, diguéssim, a seguir amb el canvi social. Gràcies, Eduard. Sí, estic d'acord amb tu, estic totalment d'acord. Jo només faria dues matisacions. La primera és que hem de tenir clar què ens aporta la ciència i la tècnica. I la ciència i la tècnica no ens dona sis, ens dona nos. Segon principi de la termodinàmica ens diu què no podem fer, quins límits no podem creuar. Ara, ens posa aquests límits i nosaltres per dintre d'això fem el que podem. Val? Per tant, no ens dona certeses, sinó límits. Val? Això ho hem de tenir en compte a l'hora de planificar el futur i què en podem esperar de la ciència. Val? I per altre costat, ens hem pensat, i això hem de replantejar aquest paradigma que dic cultural, que mentre les coses a nivell material anessin bé, no hi hauria cap problema, seríem feliços. El mateix concepte de benestar està pervertit, en el sentit de que la malaltia, segons l'OMS, més generalitzada avui en la societat occidental és l'estrès. O sigui, anem més de pressa i això ens emmalalteix. O sigui, aquestes contradiccions les hem posat sobre la taula i amb això estic totalment d'acord amb tu, en què evidentment necessitem plantejar-nos des d'una perspectiva àmplia. I també he de dir que en segons quines tendències, la mateixa comissió, per exemple, en els projectes europeus, cada cop més s'intenta anar, i per exemple, no tant el projecte Medeas, però el projecte Màgic, ja intenta obrir el focus. I fins i tot ara, encara més, intentant posar sociòlegs dintre dels projectes tecnològics. Val? Això és bàsic i s'està començant a fer, però anem tard ja. Anem tard. I aquí també he de dir, i torno a anar amb el mateix, jo també he estat bastant a Brussel·les i veig que, com s'acuinen les coses allà, els canvis no vindran de dalt. Som un sistema autoorganitzat, amb una crítica, el que es diu en anglès SOC, és a dir, criticalitat autoorganitzada. Els canvis venen del canvi en les interaccions d'aquest sistema. I els canvis en les interaccions es fan bottom-up. Top-down només fa que produir inèrcia. Intenta mantenir l'estructura emergent. El canvi en l'estructura emergent ve de baix i, per tant, evidentment, pensadors, però el que es necessita és canvi de com nosaltres fem el nostre dia a dia i com percebem el nostre dia a dia. I això aquí va en qüestions, diguem-ne, molt més bàsiques de tenir informació, estar informats, però començar a posar, no només demanar als polítics, sinó què fem nosaltres en el nostre dia a dia. Hi ha una paraula per allà baix. Hola, jo sóc la Lourdes de la Xarxa per la Sobirania Energètica. I primer us volia felicitar per aquesta taula perquè bueno, des dels moviments socials i estem sempre com criticant no, el model socioeconòmic i plantejar que la transició energètica és més enllà d'una transició diguem, tecnològica i que cal, com acabeu de plantejar, que necessitem un canvi de model socioeconòmic i de model cultural nostre també. Per tant, us volia felicitar al Congrés i a vosaltres per la intervenció. I llavors al Jordi li volia preguntar si en el model Medeas aquest has plantejat el model trans i només heu fet una tímida, diguem, bloqueig en el sentit de que sigui una economia estacionària. Si heu plantejat alguna hipòtesi de decreixement i en quin grau llavors de conseqüència climàtica era compatible això o quin panorama es plantejava en escenaris de decreixement, si és que s'han fet. I després al Mario també li volia preguntar que potser una de les preguntes que ens hem de fer com a societat, perquè sí que crec que cal un debat sobre model econòmic que ha de ser de bottom-up i que igual que la transició energètica hem de moure nosaltres també, una mica forçar-ho. Llavors, si tenim alguna dada de quina seria aquesta energia mínima que podríem tenir que ens permetés a tots
assolir un nivell de vida digne o el que en alguns llocs es diu bon viure. Com ens redefinim aquest bon viure? Ja està, gràcies. Mira, dos cosas. Cuando hablamos de energía, hablamos de qué hacemos. Y me parece que la primera cosa de hacer es por qué lo hacemos, ¿no? Y yo creo que si tenemos una enfermedad, que usamos eso de la enfermedad no es el climate change es un síntoma, otra cosa, es que hemos perdido la capacidad de decidir por qué hacemos las cosas. Es divinita una sociedad de cyborg, ¿no? Hemos dado, si tú vas en el 1500 y vas a decir, Cataluña, ¿por qué los catalanes hacen lo que dan? Lo hacemos porque es de Cataluña, tenemos un rey, tenemos a nuestra gente, tenemos la nuestra tradición, ¿no? ¿Y cómo lo hacéis? Lo hacemos con la nuestra pasión, queremos morir por esto, hacemos. Ahora vamos a Unión Europea y le pregunta, ¿por qué hacéis lo que hacemos? Por la libertad, fraternidad, ¿cómo lo hacéis? El mercado, no tenemos más sentido, en el sentido, no tenemos un sentido como ciudadano, somos consumadores, porque esto es crucial. Si tú vas a ver todos los documentos de la Comisión, se dice debe cambiar behavior, que esto es una clásica intoxicación económica, como si las personas son individuos que puedan hacer lo que les da la gana. Noi non abbiamo behavior, abbiamo social practice, esprimiamo lo che facciamo dentro la hogar, dentro la comunità dove stiamo. Non esiste il behavior del consumatore, esiste social practice. No? E se non entriamo dentro questo, chi sta decidendo la nostra identità? Che vogliamo fare? No? Questo non si va a solucionare nunca. Entonces, qual è la malattia? Questo, vamos, che qui mi vanno a matar. È un po' il neoliberalismo, il capitalismo, questo che basicamente tu devi producir profitto, se si produce profitto, además todos estamos bien. Chi no, si è visto che non è vero, che más aumenta l'income, más aumenta l'inegualità, non è vero che si aumenta, se Kushner-Kerr si emite meno, sono tutta una serie di assunzioni ideologiche che ci hanno traído in questa situazione. Y yo creo que si tú me dices cuál es la enfermedad, que hemos devuelto al mercado decisiones que debemos tomar nosotros, qué queremos hacer, debemos hacer una, ¿cómo se llama? A caring economy, no una economía por hacer profito, más una economía que toma cura de nosotros, de la gente con que estamos, del medio ambiente. Y esto no se hace con el mercado. Claro que esto es un statement que, ¿cómo se dice? No se puede decir, porque no se puede decir, como que no se puede decir que la economía no es circular, que zero emission no existe, porque debemos respirar, y hay un montón de cosas que no se pueden decir. Y yo creo que si no salimos de esto, aquí no lo vamos a arreglar nunca. En relación a cómo el mínimo, esto realmente es una muy, muy delicada, porque aquí muchas veces te piensa, la gente te dice, tenemos la casita con el coso arriba, el huerto, ¿no? Esto no es donde se consuma en los servicios, se consuma que si tiene un problema va en un hospital donde costa 2.000 euros al día, y entonces cuánto el mínimo por haber una vida digna depende de cuánto esperas de haber de servicios, si algo va mal o no. Y es claro que si tú esperas que, como estamos ahora, que estamos declarando derechos humanos, el hecho que estamos como rey, que cualquier cosa te pasa, tú hay derecho de cualquier cosa, vamos poniendo la barra de cuánto el mínimo que se necesita muy, muy alto. Porque si tú dices, cualquier cosa me pasa, me deben pagar todo, el mínimo de garantir la vida digna diventa muy, muy alto. Esto un poco, si uno, yo tengo un programa en África, en Namibia,
Y tú vas ahí y tienes el 20% de electrificación rurales y le vas a decir que no deben hacer emisión, ¿no? Y es un poco rara, la discusión es un poco rara. Pero te digo, aquí yo creo que la cosa más importante de hacer un scratch, ¿no? De empezar de cero, y ¿qué hacemos? ¿Por qué lo hacemos? ¿Y qué queremos hacer? Y esta cosa, si la queremos o no la queremos, agirá a misa en 10, 15, 20, 30 años, porque más de lo mismo no se puede hacer. Esto cualquiera que tiene dos números lo ve. Yo que, me refería a un mínimo en el sentido de que para saber, o sea, un mínimo que surgiera de un debate social sobre necesidades que hemos de satisfacer, porque creo que hay como un tan malbaratamiento energético, ¿no? Que podríamos ser capaces de tener una vida digna replanteándonos solo las necesidades colectivamente, un poco era esto. Y también porque esta idea de mínimo también por el tema de cuánta instalación renovable hemos de necesitamos, ¿no? También depende de saber este mínimo, para, ¿no? Porque por toda la problemática que tiene la implantación de renovables. Un poco era esta la... Sí, la pero te digo, todavía, esto de no fijarse con la... Porque si tú quieres trasplantar órganos o cosas a la gente que tiene 90 años, ¿eh? El consumo energético de la ciudad es más alto. Así que no es simplemente esto. Se debe mirar, yo me auguro que se puede afirmar que después de 80 años, lo que me pasa, me pasa, que me digan, ya está, porque es una decisión mía, no de otros. Pero te digo, esto no es tan sencillo que se pueda decidir cuánto es el mínimo. Depende de un acuerdo de la sociedad de dónde vamos a poner el recurso. Porque yo vengo de Noruega, donde estaba un... Y Noruega ahora investe un montón de dinero por tener viva gente que tiene 99 años con todos tubos, ¿no? Y este dinero se saca de otras cosas. Y bueno, malo, estas cosas que nadie te lo puede decir, ni lo puede decir la ciencia. Es una cosa que se debe discutir de la sociedad. ¿Cuánto y cómo queremos ir? Así que uno no puede calcular cuál es el mínimo, porque depende de otra cosa que aquí no se habla nunca, la armada, ejército, especie militar, no existe. Vamos a ver qué se pasa en 20 años, ¿no? Porque la Europa, alá, claro, porque los americanos no nos soportan. Mira qué figura que están haciendo en el Nord África con lo que se está pasando en Libia, otras cosas, ¿no? Y esta es una especie que se debe calcular, no se debe calcular. ¿Quién lo sabe? ¿No? Pero el sistema es complejo, ¿no? No es tan sencillo. En Joan Vila tenia... Espera, acabava la resposta... Perdó. No, és que m'interessa especialment explicar-ho. Sí, hem fet escenaris post-growth. Val? Però això, i aquí jo tinc dos comentaris sobre això, i soc molt crític constructivament sobre el decreixement. Val? O sigui, crec que s'ha de fer un decreixement, però sóc molt crític, bàsicament perquè fem tard. Val? No s'han tingut en compte dues coses. Primer, la complexitat de... És a dir, si una emergència, si la situació en la que estem ara és complexa, val? Desmuntar un sistema, és a dir, reduir-ne la complexitat de manera espontània amb un sistema que és autoorganitzat críticament, només físicament, només diguem-ne científicament, pensar en un sistema teòric així, que se desautoorganitzi de manera espontània, ho veig, és complicat. Val? En el model s'ha fet? S'ha fet senzillament disminuint el PIB i veure què passava. Però això és contradictori, perquè a dintre del model hi ha, ja estic parlant en termes molt tècnics, però hi ha el que se'n diuen en taules d'entrada i sortida, que modelitza els fluxos econòmics d'una manera lineal. Lineal. Val? Això són els models econòmics, són els que fan servir per planificació. La Generalitat en té, l'IDESCAT en té, en 10 sectors, aquí n'hi ha 35. Val? I es manté la matriu congelada, més o menys. Val? I el que es fa és, per exemple, decréixer les intensitats energètiques, el que s'havia comentat abans, de que conforme avança
el temps, som més eficients, val? En el sentit de que necessitem menys energia per unitat monetària o d'activitat econòmica. Com modifiquem els fluxos econòmics? Com els modifiquem? S'ho ha plantejat algú? Com ho decidim? Com decidim que la mineria no és essencial i que no costa tant? I on te va aquests diners? O sigui, on te'ls repercutim? El turisme, amb una economia en decreixement, és necessari o no? Però mentre desmuntem el sector turístic, què fem? Val? Vull dir, l'anàlisi és molt més complex, això per un costat. I per l'altre, tots aquests anàlisis, hi ha l'escola, i de fet a l'ICTA està representada, hi ha l'escola de Martí Lesalier, d'Economia Ecològica, i això, hi ha treball sobre això, però crec que hem de tenir en compte un factor nou en això. Algú s'ha plantejat el decreixement enmig d'un condicionant que és l'emergència climàtica? Quan tu tens events imprevisibles que t'afectaran l'economia i potser la teva planificació, tu decideixes fer una transició renovable a la ciutat de Barcelona i et ve una dana, un temporal, i resulta que et destrossa part de les infraestructures. És realment complicat. No vol dir que no ho hagin de fer i considerar, i hem de pensar, però crec que el debat no ha d'estar només centrat en la part tècnica, tornem en el mateix, ha d'estar centrat en la part de, com estem comentant ara, és més important un debat social. Quins mínims volem? Què volem mantenir i què hem de deixar de costat? Quan el Titanic s'enfonsava, el capità va decidir no fer res i després va passar el que va passar. Com més temps esperem, més urgents seran les decisions i més dolentes necessàriament. Hauran de deixar enrere més i més coses. I més coses no són només coses, és gent. Val? Per tant, s'ha de plantejar el debat d'aquesta manera. És a dir, el decreixement és innegociable. El que estem parlant és d'un decreixement dirigit o un col·lapse. Val? Sí. Sí, Joan. Ho parlaré jo? Sí. Tres coses. Una, de títol estadístic. Lo del PIB i lo de les emissions per càpita de Xina. És a dir, Xina ha tingut una anomalia demogràfica. Per tant, quan facis la comparació de les emissions per càpita, li has de treure l'anomalia demogràfica. El qual vol dir que si Xina hagués crescut, diguem, com anava creixent sense tenir l'anomalia, tindria avui 1.000 milions. Per tant, si tu divideixes les seves emissions per 1.000 milions, veuràs que no està tan lluny d'Europa. És que em penso que està més igual que Europa. On està amb això? Sí. Després. L'altre. Lo de el bilió de la Unió Europea. El bilió de la Unió Europea no és per pagar la transició, és per pagar les disrupcions, és per pagar la innovació. No és un bilió perquè es montin parcs eòlics ni parcs fotovoltaics. Això l'economia sola ja ho farà. És més, avui és molt fàcil trobar finançament per fer tot aquest camí. És a dir, per qüestions financeres no hi ha d'haver-hi cap problema. L'última, el del decreixement. És segur que aquest camí ens porta al decreixement. És segur. Però és una paraula tabú. Per què és una paraula tabú? Perquè ens serà molt, molt difícil fer entendre la gent que hem de fer aquest camí. Si a sobre li dius que acabarà, els seus fills acabaran tots amb una renda bàsica universal, ja t'asseguro que no fem el camí. Per tant, compte com fem el relat. És a dir, hem de fer el camí. Que aquest camí, diríem, ens porta a un canvi socioeconòmic, és evident això. Està clar que sí. És a dir, a més, avui ja us dic que ha començat ara aquest canvi. És a dir, ha començat amb el coronavirus. És a dir, Xina està enviant a Europa 380 milions de tonelades de CO2 en productes. És a dir, avui això s'ha trencat. I això continuarà trencat. Però Europa sí que està fent deures amb els darrers anys. És a dir, vull dir, compte com expliquem les coses a la gent, i no els desanimem amb el camí que farem. Per al·lusions, contestaré la primera de les tres preguntes. Bueno, jo quan faig càlculs, val, jo el que no puc fer és dividir una derivada per una constant, val, perquè dimensionalment no quadra. Val. Llavors jo el que faig és dividir una derivada per una derivada. Val. Llavors, jo el que no puc fer és calcular l'anomalia aquesta, és a dir, aquesta derivada, aquest increment percentual, i dividir això directament sobre una quantitat absoluta.
no sé quines unitats en dona, però no és dimensionalment correcte. Llavors, tots no facis la comparació i acabem abans. Però llavors el que estem parlant és que realment, evidentment, Xina és una anomalia, però no és una anomalia. Xina ha patit un creixement, diguem-ne, exponencial de la població, val? Amb un increment d'ús de recursos, però a mi em sembla totalment lògic calcular el que sigui per càpita, perquè també és els càlculs que presentava en Mario. És a dir, tu tens molta més població amb un accés menor a recursos i el que estem imputant aquí és dir, bueno, resulta que li imputem unes emissions globals i estem centrifugant aquest càlcul. Suavitzar-ho això en dient que ha crescut molt més ràpid, val? Que Europa, val? Vull dir, no li veig quina informació en podem treure d'això, perquè llavors podem anar enrere amb Europa i quan va fer el creixement industrial, a costa de què? Això justament és el que diuen els xinos. És a dir, els xinos diuen, nosaltres tenim dret a igualar-vos, vale? Nosaltres tenim una anomalia en CO2 que va arrencar amb la revolució industrial, però ells tenen al mateix temps una anomalia demogràfica. Per tant, si ens hem de comparar, hem de comparar-nos iguals, és a dir, sense les anomalies, la nostra i la seva. Sí, el problema és que nosaltres, amb aquests 50, 60, 100 anys, des de la nostra anomalia, el que hem fet és destrossar tot el que ha vingut pel camí. I clar, i ara els xinesos ja no poden destrossar-lo perquè està molt destrossat. Llavors, estem comparant peres amb pomes, és a dir, el problema és global. No podem dir tu contamines més i o menys i no sé què, perquè clar, jo crec que aquí ens falta també, i sé que hi ha la tendència aquesta a comparar, i jo he donat peu a això amb els meus comentaris, ha donat lloc com un malentès, ho sento. Però la qüestió és que hem de tenir en compte que si hem de comparar, però sempre sota un marc comú. I aquest marc comú és que les emissions a nivell global i l'impacte ecològic a nivell global no ha disminuït. No ha disminuït. I això és el que hem de tenir en compte. Seran els xinesos, serem nosaltres, és igual. Bueno, dos cosas. Lo que estaba intentando demostrar que tampoco se puede hacer una comparación per cápita, porque los chinos, por la política de un nen solo, ahora tiene más del 60% de adultos. Y dado que trabajan 2.500 horas per año, básicamente trabajan per cápita del país el doble de cuanto trabajan en Europa. La segunda cosa es, el análisis viene hecha energía consumada per hora de trabajo, así que esto corta todo, demografía y todo. Y si vamos a ver todas las diferencias, no hay mucho, simplemente que ellos hacen mucho más producción industrial que nosotros. Y la cuestión de verdad es, ¿podría la Europa funcionar como funciona si se para de importar las cosas de la China? Porque esto nos dan las baterías, memoria, por cualquier cosa. La Europa no podría funcionar sin este import. Entonces la CO2, que como la anidride, como el dióxido de carbono, ¿cómo se dice? Que la China está emitiendo, lo estamos usando nosotros. Porque sin estos inputs, la Europa no funcionaría. Antes de los años 90 era así. O sea, eso ha cambiado en las últimas dos décadas, que han sido las que el mundo ha decidido que la fábrica del mundo era China. Sí. Pero antes de los años 90 eso era así. O sea, Europa no necesitaba China. Y, por tanto, la respuesta que dices, ¿podríamos? Y tanto que podemos. Claro que podemos. Yo repito la cosa. Estamos importando el equivalente del trabajo de 147 millones de trabajadores. Vamos visualizando que debemos poner dentro de Europa 147 millones de trabajadores con familia y viene un montón de gente. No lo sé. Yo digo que la situación ahora en el mundo es tan compleja que no es más sencillo que se pueda hacer el cálculo aquí, ahí, porque es un gigántico monstruo en cui se ha dividido de cualquiera. Esto exactamente per l'economia, il market, che il market lo soluzionava, hemos llegado a un punto che non tenemos más una identità, non se sabe chi sta haciendo qué e perché. Il problema serio de los tres è il perché. Esto perché la gente se hace selfie con el teléfono, perché la gente no sabe más chi è. Entonces te devi dar conferma che esiste
e che tiene algo, perché sennò il sistema non ti dà un papel. Non tenemos más un papel. Aquí tenemos gente que va a trabajar por haber un salario, no por hacer algo. Y entonces no tenemos un papel en la vida. Esto es porque tenemos los tres. ¿Y esto por qué? Porque hemos devuelto todo al mercado, al profito, de decidir qué hacemos. Que esto ha estado, si tú me dices cuál es la enfermedad es esta. Yeah. Jo que, també, seguint amb això, la segona, no sé si la segona o la tercera, m'ha semblat molt interessant, que és realment, i té a veure amb com se comunica el missatge. D'acord? O sigui, tots estem d'acord, més o menys, en que tenim un problema molt greu. Val? I llavors hi ha diferents estratègies. I en aquest sentit, jo estic molt obert. És a dir, com que jo sé que aquí tothom sap del missatge, doncs soc molt dur. Ara, si vaig explicar aquest missatge a una persona que està a les antípodes d'això, i de fet això ho he hagut de fer a Europa, per això hi ha l'escenari trans i no hi ha un escenari post-grow. Llavors, ara, el que sí que també em sembla molt pertinent i que intento fer sempre, i que crec que és un exercici que hem d'intentar fer tots els que estem en aquesta moguda, és no ser paternalistes. La gent és prou madura i prou intel·ligent com per entendre que hi ha un problema molt greu. Com li comuniquem ja és una altra història, però no hem de dir-li no, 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 tens un càncer. Perdoneu, hi ha dues paraules demanades i, una, o no? Sí, i una, tres. I entrem al moment de la logística de dinar. Pep, sisplau. Aquí, aquí, aquí davant. Sí. A veure, m'agrada molt com, va el congrés, entre coses que veig que si mirem congressos anteriors, una cosa que ha entrat en el debat en general de la transició energètica ha sigut l'energia embotida, l'energia incorporada o embeguda. I la importació d'energia en forma de béns materials. Que això fa un any o dos ningú en parlava. Però fa l'efecte que hem de fer un altre pas d'incorporar algun altre concepte. Jordi, has dit una cosa que és molt interessant. Necessitem les fòssils, l'energia fòssil, per fer les renovables. I això és la segona derivada. Això és una derivada que ara ha sortit en concepte matemàtic, però també en concepte social. És a dir, l'energia que es pot ser suplida ràpidament per una energia renovable és diferent de l'energia que no pot ser suplida immediatament per una energia renovable. L'excavadora que excava els terrenys d'Arlit per treure urani és molt difícil de fer-la amb una captació solar i fer funcionar una excavadora. Llavors, quan anem al tibant d'aquest fil, estem a la, de fet, primera derivada, que és la potència. Parlem molt d'energia i no parlem de potència. I el problema, de fet, que té implicacions socials i a la que la gent no vol renunciar és a la potència, és a consumir molts quilowatts en 5 minuts. Perquè consumir aquests quilowatts hora en 5 hores o en 10 hores, o per això, per exemple, jo penso que amb el vehicle elèctric, amb la part que li toqui de vehicle elèctric, no cal substituir tota la flota, hem de dir que la càrrega normal és a 3 kW i la càrrega ràpida és una cosa excepcional que a més ha de ser molt cara. La transició de potència és la clau, i aquí em sembla, no sé si suposo que està a la sala, en Pep Sales en sap molt d'això i ha teoritzat, i algú que li nega. I em sembla l'efecte que introduir la segona derivada i parlar una mica més de transició de potència, que és l'ou i el menys estrès, perquè la potència és igual a estrès, és un factor que hauríem d'incorporar en el discurs. I la transició de potència és la que força la transició social o viceversa. Jordi. Bueno, intento ser ràpid. Jo també estic molt content de com s'està evolucionant el Congrés. M'encanta que estem arribant a una síntesi compartida. Crec que el quid de la qüestió és el relat, la comunicació, els valors, la civilització, la filosofia, al final de tot plegat. Dos o tres aportacions. Una, gràcies Jordi Soler per incorporar el concepte de,
de xarxa d'ecosistemes en crisi, que és fonamental. De fet, el gran risc que es preveu a partir potser de l'any 25 és que a mesura que la xarxa d'ecosistemes es vagi degradant hi hagi un moment en què la xarxa deixi de ser xarxa i llavors exponencialment tot entra en crisi. Per això la crisi de la biodiversitat és extremadament greu. Pel que fa al relat, penso que dues qüestions. Una, ens hem de començar a oblidar ja de les regions i dels països, perquè hem d'escalar el nostre pensament a escala planetària, perquè estem amb els límits del planeta i perquè les solucions o els caos seran planetaris. Algú de la taula heu dit abans l'odi o l'estrès que es pot acumular a les poblacions a mida que vagin patint el que pot, on podem arribar a estar. Doncs, sobre això, llegia en algun llibre, no recordo aquest estiu, una encara més bèstia. A l'odi de les poblacions del sud que vinguin fugint cap al nord quan sàpiguen que hem estat nosaltres els principals emissors. D'alguna forma, potser aquests odis també alimenten aquestes jihads que estem començant a patir. Per tant, jo penso que és fonamental que tinguem una mirada global. La mirada regional és útil per la praxis del dia a dia, per la política del dia a dia, perquè hem de pensar i actuar a nivell local i global. Però ara la partida és global. I una altra reflexió que vaig llegir aquest estiu en l'últim llibre de l'Edward Wilson, el sociobiòleg, que deia que és important que fem un salt cultural perquè la cultura humana fins ara ha estat sempre una mirada antropocènica. Ens hem mirat els mateixos humans. I fins que culturalment no incorporem a la resta de les formes de vida amb les quals som comunitat, perquè si no fos pels vegetals els animals no mengem res, som uns aprofitats, els vegetals són els únics que saben transformar l'única energia significativa, que és la solar, en matèria orgànica, en matèria viva, i si no fem això amb els vegetals i amb els bacteris i amb els insectes i amb els animals a nivell massiu, si no, no podrem fer el camí per adaptar-nos a viure al planeta Terra, a viure com a terrícoles. Ja està, només això. Bet, sí. Per aquí baix. Bueno, jo aprofito el vostre discurs sobre el relat i sobre tot, com comunicar per fer el que és la meva especialitat, que és comunicar. No? Jo des del meu punt de vista crec que tot el canvi climàtic, transició energètica, no arriba a connectar directament amb la part més important de tot el canvi, que és la ciutadania en general. Fa poc que l'Ajuntament de Barcelona va emetre l'emergència climàtica i s'ha vist molt, molt ressò en els mitjans de comunicació, estem aquí avui reunits amb uns perfils molt tècnics, però què ha canviat en la ciutadania? No? Fent al·lusió una miqueta al que dèiem en la primera sessió de la jornada, quan vam tenir la crisi del 17 d'agost del 2017, Barcelona en sec es va parar, Catalunya en sec es va parar, Espanya en general es va parar. Però què va passar quan l'Ajuntament va fer el crit per l'emergència climàtica? Qui es va parar? Tothom va anar a treballar de manera igual, la gent ho comentava, però la gent sap què és la transició energètica en general? Tu li preguntes a una, ja no fa falta una àvia, a una persona de peu, què és la transició energètica? I jo estic segura que no t'ho saben explicar del tot bé. Llavors és la connexió d'aquests mitjans tècnics que vosaltres aporteu amb tot el tema social, jo crec que és la base, a part del relat, que òbviament és molt important. I aquí acabo. Moltes gràcies. Un moment, tenim el periodista, vol respondre? Són les dues, això s'acaba. Perdona, volíeu respondre vosaltres? Un segundo solo. Yo creo que es un discurso muy, muy importante porque ¿qué mensaje oficial le estáis dando? Tú estás andando con el coche y todo igual. Y mañana, ¿qué se pasa? Vas con el coche eléctrico, todo igual. Entonces, claro que la gente no ha ninguna percepción, again, que él es parte de que se debe cambiar. Nosotros estamos ahora cyborg. Estamos completamente fuera de lo que se decide, lo que pasa, lo que hace. Dice, sí, no te preocupes, ¿tiene problemas? Sí, ahora el coche te lo hacemos eléctrico, te lo hacemos, tú puedes decidir qué color quiere, que lo compra, y ya está. Es claro que la gente no se internaliza que es un su problema. Esto es normal. Sorry. Només un apunt, també. Estic també totalment d'acord amb tu. I tenim un problema greu perquè els éssers humans, evolutivament, no estem preparats per reaccionar a, diguem-ne, 10-15 anys vista.
Val? I això és un problema, és un problema cognitiu. Val? I això s'afegeix al fet de que, a part de la percepció que he comentat del perill, és que moltes vegades poso aquesta imatge, però és que som tots ratolins hàmsters dintre la rodeta, corrent. I veiem que s'està desmuntant la gàbia, ens diuen que s'està desmuntant la gàbia, però nosaltres seguim corrent dintre la rodeta perquè si parem sortirem despedits. Llavors, és difícil muntar un relat i que reaccionem a nivell individual, i aquí jo no sóc especialista en això, però s'ha de pensar en aquesta qüestió, és a dir, per afrontar una qüestió tens un perill imminent, com quan hi ha el temporal o un atemptat, i llavors evidentment tothom està d'acord, o si no, el perill és difús en el temps, prou difús com perquè tu no tinguis aquesta percepció. I amb això, afegint el fet de que anem tots molt estressats. I això ens permet una visió més àmplia. Jordi, sisplau. Sí, superbreu, perquè de fet m'he deixat de dir el que més volia dir. I ara tu m'ho has recordat i lligant molt amb una cosa que insistentment el Mario ha parlat, no? Dels valors profuns, dels valors transcendents sobre com hem de viure la vida. No? I el que és el millor model que tenim disponible de mobilització massiva de l'espècie per un bé superior, de sacrifici, que és la mobilització per aturar el nazisme als anys 40. Específicament la mobilització de la societat més gran de l'època, els Estats Units, amb totes les seves imperfeccions, que són moltes. No? El que va mobilitzar al final són mites, perquè els mites són al final el que ha mobilitzat a la humanitat, almenys des del neolític, segurament des d'abans. I els mites que van mobilitzar a 12 milions de joves per creuar el Pacífic i l'Atlàntic, per anar a fer la guerra molt lluny de casa, i que van mobilitzar a tota l'economia nord-americana, les finances, les escoles i l'espiritualitat nord-americana per anar a fer aquelles guerres llunyanes, van ser uns mites que estan definits com les quatre llibertats. Les quatre llibertats que va definir el Roosevelt, per les quals valia la pena anar a la guerra i morir si calia. No es tracta d'amagar, segons l'experiència americana, sinó d'ensenyar a tomba oberta. I les quatre llibertats, tres eren molt evidents. La llibertat de pensament i d'expressió, la llibertat de religió, la llibertat de viure amb dignitat i la que per mi és fascinant, la llibertat de viure sense por. Perquè per viure sense por, que és una situació d'estrès permanent, estic disposat a agafar una arma. Llavors jo penso que ens falta uns mites, ens falta relat, ens falta comunicació, ens falta filosofia, ens falta molta cosa, però sobretot penso que ens falta aquests mites superiors que ens facin assumir que ens hem de sacrificar. Moltes gràcies.